Doncs benvinguts i benvingudes avui en aquesta jornada sobre els models d'integritat i bon govern local, organitzades des d'aquí de la Fundació de Transparència i Bon Govern de l'Associació Catalana de Municipis. O sigui, si em permeteu, us adreçaré unes paraules abans de passar la paraula amb el ponent, que serà Lluís Coromines, i després la taula rodona que podreu escoltar i fer preguntes que creieu oportunes per intentar avançar amb el debat aquest dels models d'integritat que estan implementant els nostres ajuntaments, tots els reptes que tenim a curt termini, sobretot la problemàtica que es pot generar en determinats municipis per la manca de mitjans i també per la grandària dels ajuntaments, doncs és un problema a l'hora d'aplicar i, per tant, des de la Fundació i des de l'Associació Catalana de Municipis també volem posar totes les mesures per ajudar i acompanyar els ajuntaments amb aquests objectius, no? Impulsar aquests models d'integritat, no? Crec que és un element fonamental de qualitat democràtica. Això, aquesta llei es va aprovar el 2014 per part del Parlament de Catalunya i, per tant, ens dona una responsabilitat als càrrecs locals, doncs, que hem d'assumir i que hem d'intentar gestionar de la millor manera possible. Per tant, com he comentat abans, des de l'Associació Catalana de Municipis, des de la Fundació, donarem una sèrie de suports, publicarem el llibre d'integritat per als electes locals amb determinades recomanacions, sobretot amb l'elaboració dels codis ètics i també a tota la qüestió referida als conflictes d'interès, la prevenció del frau i la gestió de riscos pels electes locals especialment. Continuar amb l'assessorament als ajuntaments i consells comarcals amb els plans de mesures antifrau, sobretot perquè és molt important a l'hora de que els ajuntaments han assumit compromisos o subvencions vinculades als fons Next Generation, que és una obligació per part tenir aquests plans per part dels ajuntaments. I també iniciarem una línia de finançament per acompanyar els ens locals en aquests plans d'integritat i plans de mesures antifrau. Farem una convocatòria pública per seleccionar alguns ajuntaments en els quals se'ls farà un pla d'integritat, sobretot pensant en aquests municipis que tenen més dificultats, que és a qui hem d'acompanyar més en tot aquest procés, i assumint des d'això, des de la Fundació de Bon Govern Local i Transparència, no? També estudiar noves línies de treball i d'ajut amb aquests petits municipis per les obligacions derivades d'aquesta llei, no? I sobretot pel que fa als canals de denúncia, que és una de les coses que més preocupa en aquests moments als ajuntaments que encara no han pogut disposar d'aquest mecanisme que ens obliga, doncs, als canvis legislatius, no? Com he dit abans, fa ara 10 anys que es va aprovar, ara el 2024, l'any que ve farà 10 anys de l'aprovació de la llei de transparència. És un canvi de paradigma i que hem entrat en una fase en la qual, evidentment, un dels reptes és el foment també de la participació ciutadana, no? Per la codecisió, a vegades, de presa de decisions, la participació de la ciutadania en diferents canals de participació, però també clar que l'Ajuntament, els electes locals, han d'assumir també, sobretot, les seves responsabilitats com a persones escollides per la voluntat popular, però també amb aquesta última fase de totes les polítiques de bon govern, de foment de la transparència, dels plans d'integritat que ens han de donar una major qualitat democràtica i també una major qualitat institucional. Aquests són els reptes que tenim amb els canvis legislatius que es van produir a la llei de transparència, que evidentment té molts elements positius, però a vegades també aquests elements positius no van acompanyats quan s'aproven lleis del corresponent finançament que necessiten els ajuntaments, aquestes càrregues noves per les noves responsabilitats que tenim, no es veu a vegades correspost amb el finançament deficient que tenen els ajuntaments. Tot i així, clar, per això des de l'Associació Catalana de Municipis, des de la Fundació de Bon Govern i Transparència Local, volem donar aquest servei de suport perquè tots els ajuntaments del nostre país puguin disposar d'aquests plans de transparència, d'aquests plans d'integritat, d'aquests sistemes d'integritat institucional i totes les mesures antifrau per millorar la qualitat democràtica dels ajuntaments i també donar una major seguretat als ens locals. Aquests serien una mica els grans objectius. I crec que ara donaré pas amb el Lluís Coromines. Lluís, que ens explicaràs una mica alguns elements que avui podreu debatre amb la taula que us acompanyarà. Doncs moltes gràcies i continuem posant-nos a la vostra disposició.
Bé, bon dia. Deia que gràcies al vicepresident primer de l'Associació Catalana de Municipis i també president de la Fundació Transparència i Bon Govern per aquesta presentació. A la cloenda tindrem també la presidenta de l'entitat. I el títol de la jornada veieu que és el lideratge ètic i polític per a la integritat en el món local. Faré una primera introducció, bàsicament, que pretén situar després la taula que és la part qualitativa d'avui, i que veureu que tindrem unes persones doncs, que des dels seus diferents àmbits d'expertesa ens poden acompanyar molt en aquesta jornada i en aquest títol que pretén d'alguna manera sortir de conceptes que hem tingut durant anys, potser una mica antics, i liderar des del món local d'alguna manera aquesta transformació des de l'ètica, des de la integritat pública. És una jornada que s'incardina també dintre del que l'ACM, com deia el vicepresident, hem estat preparant aquests darrers 4 o 5 anys amb la Fundació i amb una aposta clara doncs, perquè els ens locals tinguessin una metodologia pròpia dels ens locals en l'àmbit de la integritat, que no haguéssim de copiar coses de l'àmbit privat, que algunes estan bé, però que, evidentment, transposats a l'àmbit públic canvien molt, i especialment al món local. Un món local que, durant la intervenció ja ho diré, l'hem deixat una miqueta a part a l'hora de legislar en general, però especialment amb la transposició de la directiva 2 de la llei 2023, i per tant estem en un moment molt crític en aquest sentit, i ara ho explicaré. I, per tant, doncs, del que pretenem des de l'Associació Catalana de Municipis i des de la Fundació és donar eines perquè els ens locals en puguin sortir dintre d'aquesta situació i que no sigui purament doncs, anar complint lleis. De fet, el que nosaltres podem fer és treballar la sensibilització en jornades com la d'avui. Les persones que ens escolteu des del canal YouTube sabeu per la vostra responsabilitat tècnica o com a electes, doncs, que tenim uns reptes legislatius molt complicats i, per tant, pretenem sensibilitzar i també formar. També dir-vos que si teniu alguna pregunta la podeu fer a través del canal del YouTube i després les respondrem al final, o sigui, cap al final de la jornada. I també fem formació. De fet, ara us explicarem què tenim previst també en aquest àmbit. Fem assessorament, fem acompanyament i també hem intentat donar eines perquè els ens locals puguin respondre a aquests reptes legislatius que aquests darrers anys hem anat rebent. D'una banda, vam començar amb els plans d'integritat fa 2 o 3 anys amb una primera guia que havia estat l'efecte de les proves pilot que vam poder fer a diferents municipis de Catalunya i també a consells comarcals. Això ens va donar poder tastar, poder provar una metodologia específica pels ens locals, com us deia abans. També la feina que fem a través de la xarxa de governs oberts de Catalunya ho hem de posar en valor a partir de la llei de transparència del 2014, el 19/14, vam d'alguna manera constituir aquesta xarxa que el que pretén és que totes les administracions puguem compartir eines i solucions comunes per tal de que els ens locals ho tinguin més fàcil. Des d'aquesta xarxa, recentment, doncs, hem treballat uns models que ara també us ho explicaré i que tant diputacions com també l'Ajuntament de Barcelona, les entitats municipalistes i el propi govern de la Generalitat, tenim un espai comú de treball en diferents grups que es reuneix molt sovint i que ara que estem en un període crític d'aplicació de la nova normativa, precisament doncs hem pogut també treure resultats. I finalment, com us comentava també el vicepresident, en els propers dies traurem un llibre que és una ampliació de la primera guia, però sobretot amb nous continguts i adaptat a la nova normativa. El llibre es dirà Integritat per electes i ens locals, es diu, no es dirà, perquè ja està a impremta, i en tot cas el que pretén és donar-vos això, elements, eines, perquè pugueu aplicar en els vostres municipis, en els vostres ens locals. Aquest contingut d'aquest nou llibre, d'una banda, doncs, tenim els elements fonamentals d'un sistema d'informació, també la proposta d'itineraris, hem fet itineraris per més de 5.000 habitants i per menys de 5.000 habitants, i també itineraris per aquells que ja disposen d'uns mínims instruments d'integritat o un pla de mesures antifrau als que hagin gestionat a fons europeus, però també d'aquells que han de començar de nou. Recordar aquí que els que no han fet pràcticament res, també tenim
la guia d'autoavaluació que vam fer amb el Consorci AOC, amb l'Administració Oberta de Catalunya, que és una primera entrada en el món de la integritat i que, per tant, es pot fer una certa autoavaluació sense competir amb ningú per tal d'analitzar com tenim cada ens local. També en aquest llibre veureu que hem treballat molt més que la primera guia els temes organitzatius, si hem de tenir doncs, comitès ètics, si hem de tenir quins òrgans recomanem en funció de la mida també i les responsabilitats i de com tenim cada ens local i finalment el contingut específic, no? Els codis ètics, la implementació del sistema d'informació, l'avaluació de riscos, el conflicte d'interès, els plans de contingència molt importants, que també els hem desenvolupat més que la primera guia, i tot el tema de formació. I segueixo amb el tema de formació. I perdoneu que faig una mica d'entrada, una mica llarga, però sabeu que actualment estem fent un seminari específic per plans d'integritat, que l'estem fent actualment. Fem jornades com aquesta i també pel primer semestre del 2024 tenim prevista una formació específica per especialització en tècnics d'integritat. I en tot cas, en el seu moment doncs, ja us donarem també més detalls, però creiem que és un àmbit que necessita aquesta especialització i, per tant, anirem de formar. Bé, el títol de la jornada, i torno al principi, és indicatiu. És a dir, hem estat en un període molt reactiu, molt d'anar tapant forats, molt d'intentar complir les lleis i anar darrere de les lleis, i cal liderar-ho. Hi ha ajuntaments, hi ha ens locals, consells comarcals, diputacions, que estan treballant molt bé, però el conjunt encara està molt enrere. I, per tant, aquesta part d'intentar ser proactius i no reactius és la que intentem doncs, impulsar també des de l'Associació Catalana de Municipis. Això vol dir també canviar els namings de les coses, no? I no per un canvi de nom només, no? Però hem estat molts anys lluitant contra la corrupció i ara estem parlant de sistemes d'informació, de sistemes d'integritat, estem parlant d'alguna manera d'intentar que el concepte sigui més inclús més que ho pugui rebre millor qui l'ha d'aplicar primer, que són els ens locals, però també els seus electes. I, per tant, amb un electe difícilment li pots entrar dient que hem de lluitar contra la corrupció, contra allò, perquè, evidentment, això ja és reactiu i ja et veus doncs, sortint amb un telenotícies a la garjola. No? I, per tant, els sistemes d'informació, els sistemes d'integritat engloben també la lluita contra la corrupció, com no pot ser d'una altra manera, però van molt més enllà. I, per tant, no és només un canvi de nom, és un canvi de paradigma, com es deia abans, i de transformació del món local, també amb aquest lideratge que teòricament tenim des del món local, que és l'administració més ben valorada, enquesta rere enquesta, i per tant també en aquest àmbit creiem que s'ha de liderar. Bé, de tota manera, si fem aquesta jornada d'avui és perquè encara som reactius, i reitero, hi ha molts ens locals que s'està treballant bé, però nosaltres que tenim la possibilitat de veure el global i que tenim moltes consultes, especialment ara que hi ha l'aplicació de la llei 2023, evidentment no hem posat les eines perquè els ens locals puguin donar resposta a aquests reptes. I més enllà de les eines que puguem donar, hi ha d'haver una part també d'això, de formació, de sensibilització, perquè s'ho creguin tant els electes com els tècnics, no? I això és el que intentem treballar. De fet, hem tingut dues sotragades. La primera va ser ara fa 2 anys amb els plans de mesures antifrau. Tothom que d'alguna manera havia de disposar dels Next Generation havia de fer aquests plans de mesures. S'ha fet d'una manera desigual. En algunes administracions s'ha treballat bé, s'ha fet formació, s'està complint bé, alguns ja han tingut algun requeriment o alguna contingència que han hagut d'anar a mirar què posava el pla, per entendre'ns, i per tant ja tenim una primera anàlisi de si realment es pot respondre o no aquesta protecció dels interessos de la Unió Europea. I aquesta primera batacada legislativa, que com que anava associada a subvencions era absolutament necessària si es volia disposar, ens ha anat bé per moltes raons. Primera, perquè els que ja tenien ha tirat endavant doncs, iniciatives en l'àmbit de la integritat, doncs, han pogut conceptuar coses que no estaven conceptuades fins aquell moment o quan no tenien seguretat jurídica suficient. I no només
la primera normativa, sinó la normativa que ha desenvolupat posteriorment, sobretot en temes de conflictes d'interès, etc., doncs ens acaba concretant coses que fins a aquell moment doncs, havíem anat provant, però que no teníem, d'alguna manera una cobertura legal. Sí que és cert que, a part dels conflictes d'interès i de, específicament els fons europeus, la majoria s'han quedat aquí. No han fet plantejaments de plans d'integritat i, per tant, en algun cas inclús, doncs, a través de consultora, el que s'ha fet és tenir un llibre posat en un lloc, o en aquest cas seria un arxiu, el que abans dels llibres, doncs ara tenim un arxiu i, en tot cas, si no passa res, no passarà res, però si resulta que hi ha un mal ús dels fons, doncs, evidentment, s'haurà de veure si, a la pràctica, l'organització està preparada per assumir una contingència, no? Després d'aquesta primera sacsejada, i m'entendré una mica més, i per situar-ho en aquesta part reactiva, aquesta part de que estem donant resposta a una normativa i, per tant, que no és que estiguem liderant, sinó que, en tot cas, hem d'aprofitar aquest compliment normatiu per intentar liderar. Hi ha la llei 2023, que és, d'alguna manera, la que transposa la directiva 1937 de 2019 i que es va fer tard i prou malament. Nosaltres ara hem tingut una experiència amb la xarxa de governs oberts, que després us explicarem més detall, de fer un model d'instrucció de reglament del sistema d'alertes. I hem necessitat 20 reunions de tècnics i juristes de totes les administracions per intentar, d'alguna manera, arribar a un consens de tots els conceptes que, d'alguna manera, ens donava la 2/23, no? I imagineu-vos, doncs, això posat doncs, en un ajuntament petit, amb pocs mitjans, amb poc assessorament, inclús en un ajuntament mitjà, no? Llavors, bé, aquesta transposició feta tard i malament dona també doncs, unes obligacions que, en tot cas, com que avui precisament doncs, tenim registrats molts electes i molts tècnics, la recordaré breument perquè estiguem al cas. Aquesta llei és de protecció de les persones que informin sobre infraccions normatives i de lluita contra la corrupció, allò que us deia abans, aquí hem afegit les dues coses per entendre'ns, i estableix una obligació del sistema intern d'informació, que es designi un responsable del sistema, un canal d'alertes intern, que ha de garantir també la confidencialitat i l'anonimat, que aquí és on tenim el principal problema. I, bé, diferents elements que han anat sorgint, no? Hi ha el tema de l'autoritat externa de protecció de l'informant, o el canal extern, que a Catalunya és l'OAC, després m'hi referiré, a l'Oficina Antifrau de Catalunya, i, tot i que la llei parla que, preferentment, les alertes es presentaran pel canal intern. Què es pot denunciar? Es poden denunciar infraccions administratives greus, les molt greus i les que vagin contra el dret de la Unió Europea. Evidentment, això es pot ampliar si els propis municipis consideren que l'objecte material es pot ampliar. I el que no hauria d'entrar aquí, des d'un punt de vista d'obligació, serien els dubtes ètics o aquelles consultes lleus que tindrien els canals que els ajuntaments determinin. El QI, que és una de les grans qüestions, perquè la gent es pensa que quan fem les primeres formacions que són bàsicament els treballadors del sector públic, en tot cas això està ampliat amb també aquells professionals que es relacionin amb el sector públic. Per tant, una adjudicació, una licitació, un licitador que no se li adjudica, doncs podria tranquil·lament presentar per aquesta via doncs, una alerta per haver obtingut informació en aquest context professional, en aquest cas, a part del laboral, que seria el dels treballadors. Seguint amb aquesta norma, que l'explico una mica ràpid perquè ja l'hem explicat altres vegades, però per contextualitzar també, s'ha de poder garantir la confidencialitat i l'anonimat de l'alerta i també la protecció contra represàlies de la persona que fa l'alerta, amb informació i amb assessorament. Aquesta és la part més complexa des d'un punt de vista no només tècnic, sinó també jurídica i de personal, de gestió, per part dels ajuntaments. Sabeu que a Catalunya tenim 700 ajuntaments pràcticament de menys de 2.000 habitants i 337 de menys de 500. Aquests 337 de menys de 500 tenen com a màxim un secretari interventor a temps parcial, potser una persona auxiliar administrativa i algun tècnic a hores, però en tot cas això és impossible que garanteixi
poder fer una denúncia anònima que es tracti de manera confidencial durant tot el seu procediment. És impossible. Per tant, 337, que no ho poden fer de cap manera. Com a mínim, 337. Des del Consorci EOC, petició, i amb aquesta... Perquè el Consorci EOC també està a la xarxa de governs oberts de Catalunya, que ara es diu xarxa de governs oberts, abans es deia xarxa de governs transparents, es va demanar que es fes un aplicatiu, una eina tecnològica per poder garantir aquesta denúncia confidencial i anònima. Això ja existeix. Els municipis de més de 10.000 habitants, que des del juny ja tenen l'obligació de disposar del canal intern, la majoria ja els ja l'ha demanat. De fet, ens va dir que estan pràcticament inclús per sobre la xifra dels de més de 10.000 habitants que ho han sol·licitat. I, per tant, des d'aquí s'ha pogut donar una resposta tecnològica, que dir, és més que això, resposta tecnològica. A partir d'aquí és el propi ens local que ha de garantir que l'alerta es tramita d'una manera confidencial i, si es demana, doncs, de manera anònima. I també des de la xarxa de governs oberts, el que us deia, hem fet durant 4 o 5 mesos, hem estat fent un model d'instrucció pels que vulguin instrucció i de reglament pels que vulguin reglament, per tal d'implementar el sistema d'alertes, que al final hi ha un sistema d'alertes, no sistema d'informació, i, per tant, que des d'un punt de vista del secretari o secretària municipal sigui fàcil, com a mínim, aquesta primera empara jurídica de cara a posar al dia el compliment de la llei a partir del desembre, en els de menys de 10.000. També és important que tant les diputacions, que estan fent bona feina en aquest sentit, com nosaltres, les entitats municipalistes, estem assessorant des de fa mesos amb aquest tema i ho estem fent constantment, perquè des de que va sortir la nova legislació no hem parat. Però el que ens està demanant molts municipis és la possibilitat de compartir la part que la llei doncs, diu que es pot compartir, que bàsicament seria la gestió del sistema intern d'informació i els recursos destinats a les investigacions i a les tramitacions, sempre mantenint un canal intern diferenciat, en cas de que fos així. Què vol dir això? Que les institucions supramunicipals o els ajuntaments mancomunadament poden fer aquesta compartició. Problemes? Doncs, des de que va sortir la normativa fins ara, no hi ha hagut temps de fer això. Segona, hi ha un problema no només de que les diputacions o l'agrupació de municipis o els consells comarcals decideixin que tenen un equip preparat per fer això. Hi ha d'haver, evidentment, formació específica. No estem parlant només de l'àmbit administratiu. Hi ha d'haver una base penal sòlida per la versemblança de les alertes. I, bé, a part d'aquesta qüestió més de gestió o més de recursos humans, que les diputacions o els consells comarcals, evidentment, no esperaven tenir, hi ha un tema de responsabilitat. I la responsabilitat també els hi passem. No només passem a la compartició d'aquesta part de la gestió de l'alerta. I aquí és on hi ha també la doble vessant. Ja tenim consultes de municipis que això de compartir el passar la denúncia d'un ajuntament, sigui d'un professional o sigui d'un treballador, professional extern o d'un treballador, que l'acabi decidint una administració que no és la teva, també requereix una decisió política. Una decisió política d'un debat que no s'ha fet. No heu vist que hi hagi hagut cap debat públic que estigui en aquest moment dient, escolta, els alcaldes i alcaldesses volem traslladar aquesta responsabilitat a un òrgan supramunicipal que no sabem qui el composa, que no sabem quins tècnics hi ha i que veurem com tramiten les denúncies, sí o no. Evidentment, existeix el canal extern que en qualsevol moment, que és l'oficina antifrau, pot utilitzar qualsevol persona, però l'obligació de tenir el canal intern hi és. I, per tant, aquesta part de responsabilitat és una, però també hi ha la part de decisió política de si realment doncs, es vol o no es vol aquest compartir la part de que la llei doncs, deixa compartir. Bé, hi ha una part que cal dir en una jornada com avui, perquè molts dels que es connecten deuen estar frisant. L'1 de desembre entra en vigor per als municipis de menys de 10.000 habitants i, evidentment, no estem a punt. No estem a punt. I hi ha la paradoxa, que alguns ja la coneixeu perquè l'han explicat en una jornada, però que som l'únic territori de l'Estat espanyol que podrà aplicar el règim sancionador. Cap altre
cap altre territori podrà aplicar el règim sancionador perquè no han desenvolupat el reglament de la llei i no hi ha l'autoritat que preveu la llei per tot l'Estat. I, per tant, les multes de fins a 1 milió d'euros que es preveuen en cas de que no tinguis el sistema d'informació són aplicables a Catalunya per la llei d'acompanyament de l'any passat que incorporava que l'Oficina Antifrau és autoritat. Això és molt greu. Això és molt greu perquè, evidentment, ens deixem una situació diferent a la resta de municipis i, bé, esperem que l'aplicació de la llei sigui ponderada, però que en aquest moment el que tindrem és que l'1 de desembre la majoria de municipis de menys de 10.000 habitants no poden complir, pel que us he dit abans, perquè per l'estructura del propi municipi és impossible garantir confidencialitat i anonimat pel nombre de persones, normalment seran els propis denunciats, vull dir que serà així, els que rebin la denúncia d'aquests municipis petits, per tant, impossible que ho gestionin. I bé, el que hem intentat des de la xarxa de governs oberts, Diputacions, Generalitat, Ajuntament de Barcelona, també l'Oficina Antifrau, que ens ha ajudat en totes aquestes reunions, i la i el propi OOC, el propi Consorci OOC, hem intentat, d'una banda, tenir aquest model d'instrucció o el model de reglament i, per tant, un cert marc jurídic. Estem, d'alguna manera, impulsant que hi hagi el responsable del sistema, que normalment coincidirà amb la persona de la secretaria, i també doncs, que posem a disposició l'eina de l'OOC com a eina tecnològica. Dit això, a partir d'aquí hi ha tot el tema de gestió i, evidentment, doncs, també els recomanem que designin en la pròpia normativa interna, doncs, com a canal extern, el canal extern de l'Oficina Antifrau, que com a mínim doncs, hi ha una via per vehicular la denúncia. Però és cert que si algú reclama canal intern i anonimització, estarem en un atzucac molt important. No? Bé, aquesta part de productivitat que us deia, i ara sí que ja analitza la llei, és la que hauríem d'impulsar, perquè evidentment tenim dues actituds aquí, anar tapant forats com fem ara i a veure quina llei ens tocarà que no puguem aplicar als municipis perquè no tenim recursos per fer-ho, o bé ser productius i dir, escolta, vaig a fer un pla d'integritat, tingui 50 habitants o en tingui 50.000. No? Un pla d'integritat, un sistema d'integritat, poseu-ho el nom que vulgueu, amb uns elements comuns, que alguns són normatius, però que els altres són de cultura ètica. I els de cultura ètica són els que, d'alguna manera, haurien d'impulsar més que acabaran sent normatius, perquè és el que ens ha passat en els últims anys. Coses que pensàvem doncs, que els fèiem per qualitat democràtica i ara les hem acabat fent doncs, perquè ens ho diu una llei. Doncs, posem-ho tot en una capsa per entendre'ns, convencem-nos que això és així i, per tant, fem un plantejament estratègic també de les polítiques d'integritat. I això sí que vol dir un canvi de paradigma. Malgrat que uns i altres hem anat dient, intentant sensibilitzar, és una matèria dura, i en els plans de mandat, ara que hi ha hagut canvi de mandat, en trobareu ben pocs que posi que van a fer un sistema d'integritat o un pla d'integritat. En tot cas, hi haurà planejament urbanístic, hi haurà plans de cultura, hi haurà polítiques transversals de gènere, etc. Però polítiques transversals o estratègiques d'integritat doncs ens costarà trobar llegint els plans de mandat i especialment dels municipis que són numèricament més, no? Els que són de menys de 10.000 habitants, precisament, no? Aquests que arriben pràcticament al 80% del país, no? I que cobreixen un territori que al final la garantia de totes aquestes lleis és per la ciutadania, no és pas pels ajuntaments. I, per tant, estiguis en un municipi de 50 habitants o un de molt gran, el ciutadà, el treballador públic o l'alertador ha de tenir la mateixa garantia. Per tant, aquest lideratge d'electes i també del lideratge tècnic, el que hem d'intentar entre tots és que tinguin la consciència suficient, tant a nivell intern, els tècnics, com a nivell d'electes, per tirar endavant aquestes polítiques més estratègiques, no? Més enllà del compliment. I què podem fer amb mesures de qualitat democràtica més enllà del compliment normatiu? D'una banda, tot el tema de formació. Nosaltres hem posat molt èmfasi, perquè cada vegada que es parla de corrupció, cada vegada que s'ha parlat de polítiques d'integritat, bueno, evidentment els electes han estat molt senyalats, però en canvi s'hi ha treballat molt poc a nivell de formació i molt poc a nivell de sensibilització per aquestes matèries. Llavors,
Des del principi dels plans d'integritat, ara fa 3 anys, hem intentat que l'electe local sigui el protagonista, la protagonista també d'aquestes polítiques. I quan hem fet formació en l'antifrau, sempre hem tingut doncs, uns espais específics de formació d'electes, tant d'oposició com de govern, que aquesta és l'altra. No? Com vam començar a fer les proves pilots, escolta, l'oposició també ha de venir. Home, sí, ha de venir. És obligatori, a més posa'ls i multes si no venen. No? Evidentment, aquesta vessant de que l'electe tingui la formació adequada, també és en defensa pròpia. I tu pots creure o no, però al final, si tens una formació adequada amb integritat, també posaràs menys la grapa i segur que passaran menys coses a l'Ajuntament. No? I a més, ha de ser una formació de l'electe, també la dels tècnics, que no és puntual al moment, quan fas el pla d'integritat o el pla de mesures antifrau. Està sortint normativa cada 2 dies. Vull dir, les interpretacions que pot haver-hi, inclús amb els tipus penals, etc., cal que els formem d'una manera continuada. La segona vessant d'aquesta part més de qualitat democràtica, part de la formació i sensibilització, seria la diagnosi i la prevenció. Clar, afortunadament hem anat posant-hi una miqueta de ciència i d'investigació a tot aquest àmbit. I tot el que és els mapes de riscos, les diagnosis, les matrius que hem anat fent entre tots per tal de determinar on hem de tenir més prevenció, on hem d'aplicar unes determinades mesures, qui és l'òrgan més adient per fer segons què en determinats ens locals. Bé, jo crec que en 3 o 4 anys o de 10 cap aquí, però especialment aquests 3 o 4 amb els plans de mesures antifrau i amb tot el que hem anat fent entre tots, s'ha guanyat molt i, per tant, un bon mapa de riscos i una bona diagnosi de cada departament. No només, nosaltres n'hem analitzat a fons 6 amb les diferents proves pilots que hem fet, evidentment les de subvencions, contractació, urbanisme, però també hem anat al patrimoni, hem anat també a l'àmbit social, amb els consells comarcals, que és un àmbit doncs, que s'havia analitzat poc i que en canvi doncs, mou no només diners, sinó també mou al final decisions que són molt importants també. I per tant això va construint d'alguna manera posar d'una manera empírica coses que d'alguna manera dèiem podríem fer-ho així. No? I per tant aquesta part de diagnosi, de mesures, d'avaluació, de riscos seria la segona mesura dintre d'aquest àmbit més de proactiu. L'altra, la tercera seria l'adaptació, l'arquitectura institucional i organitzativa de la pròpia Ajuntament. Avui després ens acompanyarà en Roger Cots, que està en un ajuntament ja una miqueta gran, i per tant ens podrà parlar de quina és l'experiència seva, però que després de tot això, d'aquesta diagnosi, etc., normalment el flux d'informació, les responsabilitats, no hauria de quedar igual que abans de fer-ho, perquè és que si no ens haurem equivocat. Vull dir, si hem acabat acumulant el pobre vicesecretari de l'Ajuntament de Sant Feliu, o el secretari, l'APD, el responsable del sistema d'informació, etc etc, és que no fem bé les coses. No? I als petits també hi ha una certa, d'alguna manera, reenginyeria de com hauria de funcionar tot. No és només amb els mitjans i grans. I, per tant, aquesta part organitzativa és important. I també en aquí hi ha el moment d'alguna manera parlar també de què han de fer els electes i què no han de fer, a quins òrgans han d'estar i a quins no han d'estar. La majoria de transformacions d'abans dels PMAs a després dels PMAs mantenien la presència dels electes en òrgans que eren ètics, que es van reconvertir en anàlisis de denúncies i que es feia un poti-poti. No hi ha res pitjor que un electe denunciant una denúncia d'un ciutadà o un propi treballador, no? Perquè és que, evidentment, no hi hauria de ser. Ara, evidentment, doncs, això cal estudiar-ho, cal veure l'organització del propi Ajuntament i crec que s'està avançant bastant en la bona direcció també en aquest àmbit. Bé, la quarta base, d'alguna manera, de tota aquesta part de qualitat democràtica i més enllà del compliment normatiu, creiem que és la part de participació. La part de participació tan interna dels propis treballadors en el que és el disseny institucional del sistema d'integritat, com també dels electes i també de la ciutadania.
La ciutadania no l'hem de deixar fora de les estratègies d'integritat, i no només doncs, a través, no sé, de la figura del síndic local, en cas que existeixi, sinó també a l'hora de ser permeables amb el que volem projectar des del punt de vista de valors de la institució cap a la comunitat. I això no és fàcil, però evidentment t'assegura molt més un coneixement del que el propi ajuntament de l'ens local d'alguna manera vol fer. Nosaltres que hem pogut veure molts ajuntaments en aquest període i com ho tenen fet, clar, està bé que hi hagin coses molt ben fetes a nivell intern, però si no comuniques als electes i si no comuniques també a les entitats, els proveïdors, etc., difícilment acabes encomanant-ho, no? Llavors, aquesta part, la cinquena, seria la cinquena base d'aquesta part de qualitat democràtica, seria aquesta capacitat de projectar cap enfora les polítiques d'integritat de l'ens local i d'alguna manera encomanar en l'estratègia els agents que acaben tenint tot relacions amb l'ens local, sigui una entitat de Vall de Bastons o sigui l'empresa més gran del municipi que acaba doncs, subvencionant el futbol, el bàsquet i el no sé què. Tot plegat, tant la relació dels proveïdors amb la pròpia institució, els ciutadans a l'hora de parlar amb els electes, de comunicar-se amb els tècnics, tot plegat hauria de formar part d'un mateix plantejament. I per tant, aquesta part de permeabilitat, a part de la participació, també creiem que és molt i molt important. Bé, nosaltres en la part dels electes, que és la part que també ens preocupa més, perquè al final representem, som el sindicat dels ajuntaments, però també dels alcaldes i alcaldesses i dels regidors i regidores, no? Llavors, aquesta part ens preocupa molt. Estem elaborant l'Estatut de l'Electe Local, que d'alguna manera vol ser el marc jurídic que abasti tant drets com deures, la part més administrativa, diguéssim, que seria la llei de bases, no? Però també temes de protecció jurídica, temes de dignificació de la feina de l'electe, de posar en valor els anys que dediques doncs, a la comunitat, que normalment no només es posen en valor, sinó senzillament de vegades te'ls amagues del currículum directament. El tema de la conciliació laboral i familiar, que en aquest àmbit sembla que no pugui existir de cap de les maneres, no? Que bueno, estiguis condemnat a tenir dues jornades en comptes d'una, no? I a partir de les 6 de la tarda comencen les entitats i les persones que durant el dia treballa i durant el dia doncs, administres l'Ajuntament. També tot el tema de capacitació i formació i la transició de la vida pública a l'àmbit privat, que és una cosa que està absolutament abandonada. Aquí intentarem incorporar també l'experiència que ara farem amb el que anunciava el vicepresident, que en els propers mesos farem una tasca d'investigació, igual que hem fet per fer els plans d'integritat, una tasca d'investigació específica per a electes locals en l'àmbit dels riscos, no tant només per, d'alguna manera, a veure com ens podem defensar, sinó sobretot, com us deia, de manera productiva. O sigui, mirant que aquesta responsabilitat es pugui posar en valor, no? Llavors, aquesta anàlisi dels riscos que incorpora l'electe és, per una banda, per poder-lo formar millor, per l'altra, per estudiar les mesures de prevenció, per estudiar bé com responem quan hi ha una contingència i, per tant, que l'electe local tingui, d'alguna manera, els elements per respondre quan hi hagi un marrón al seu municipi i també que aquesta responsabilitat sigui més respectada, més ben retribuïda i ben defensada, no? Sabeu que fins fa poc, inclús, doncs, el Tribunal de Cuentes, si un electe es pagava la defensa per qualsevol denúncia, querella, et deia que tot podies pagar quan havies sortit innocent, però no abans, no? Ara, afortunadament, ha interpretat que, excepte en alguns delictes dolosos molt clars, en principi t'ho pots pagar. Bé, nosaltres hem iniciat això, una investigació específica en aquest àmbit dels electes locals i dels riscos que incorporen els electes locals. En el nou llibre fem una pinzellada. Analitzem vuit àmbits que ara els provarem amb els ajuntaments, per entendre'ns. D'una banda, el cercle familiar i les amistats. De l'altra, els treballadors del propi ens. La relació amb les habilitats nacionals, ho sento, pels que... secretaris interventors, que és una relació que és una relació de mútua responsabilitat i, per tant, que aquí hi ha molt a estudiar i molt a dir.
i molt també de la manera que ara també els interventors han d'informar amb les freqüències que informen i posar les prevencions que han de posar, és una relació tensa, com a mínim per dir-ho d'alguna manera. No? Les relacions també amb els electes del propi ENS, tant oposició com govern, les entitats, amb les entitats sense ànim de lucre, amb els proveïdors, empreses, lobbies, amb la ciutadania en general i també amb els organismes supramunicipals. Aquí tant en temes de retribucions com en temes de capacitat de decisió amb els organismes supramunicipals, consells comarcals, diputacions, com també per disposar d'una certa informació no privilegiada, però sí en certs moments amb cert avantatge respecte a la resta de regidors, també s'ha d'analitzar. I també la relació amb els respectius partits polítics i tot el tema de finançament dels grups municipals, tot el tema de si paguen o no paguen quotes, etc. Això ho farem a nivell teòric, ho analitzarem amb els 6 ens locals que finançarem els plans d'integritat en els propers mesos per tal de poder fer aquesta investigació, que la farem en general, però específicament doncs, anirem a treballar aquests temes i, per tant, també ho posarem a disposició dintre l'any 2024 de tots els municipis que formen part de la SEMA, que en aquest moment són tots. Bé, i finalment, ja acabo, d'alguna manera, el que hauríem d'intentar és que en aquesta matèria, en ètica, en integritat, els electes, sobretot, i els que han de liderar, també els alts càrrecs, els tècnics, tinguessin clar que no és una matèria sectorial. I, abans deia, no, escolta, diu, els electes, si vas a l'Ajuntament i tens nocions de dret o d'urbanisme, allò millor, no? Perquè així no et fumaran tants gols, no? Aquí no estem davant una matèria sectorial que si, doncs això, si tens formació jurídica, doncs millor que estiguis a l'Ajuntament i si no tens, no. Aquí estem davant d'una cosa transversal, humana, per això avui també de la taula després doncs, intentem reflexionar sobre això des d'un punt de vista també d'investigació filosòfica, sociològica, antropològica, si voleu, perquè estem davant d'alguna manera d'una matèria que ha de ser, com us deia abans, estratègica dintre del municipi i que no aconseguirem que realment els nostres electes liderin si no s'ho acaben creient ells primer de tot. No? I per tant, aquesta jornada intentem doncs, que contribueixi a aquesta finalitat i esperem que ho aconseguim. Ara passarem ja a la taula, que és la part qualitativa d'avui, i que en tot cas, res, un minut i de seguida estarem un altre cop amb tots vosaltres. Sí. 4, 1, 2, 3, 4. Sí. D'extrem. Sí, bueno, com si voleu posar paraula, quina ordre teníem? Quina ordre teníem? Sergi, el primer. Roger. Roger, doncs posem d'allà cap aquí? Sí. D'allà cap aquí o d'aquí cap allà? Sí, està parat. Ara ja està. Em dius com es para?
Sí? Bé, continuem una jornada amb aquesta taula que ens acompanyen quatre convidats, convidades. De fet, us he dit que eren qualitatius, però bueno, això es diu sempre, però aquesta vegada és veritat. No és per quedar bé. I a més, d'àmbits diferents que crec que ens poden enriquir bastant el punt de vista que avui volem tenir de la integritat per als ens locals. El primer dels nostres convidats és en Roger Cots, que és molt conegut a la casa perquè ens col·labora en moltes coses. Ell és advocat, ell és, en aquest moment, tot i que té una llarga trajectòria en el món local, vicesecretari de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i també és professor associat de la UAP, de l'Autònoma. En tot cas, començant per tu i després ja farem les presentacions a la resta de la taula, quan vulguis. Perfecte, com sempre, un autèntic plaer. Gràcies per convidar-me a casa meva, gràcies per la confiança. Però començo en aquest cas, doncs, el preàmbul o exposició del Lluís impecable, per tant, res a dir. Però sí que la meva visió, molt considerant, òbviament, amb ell, anirà més enfocada en el sentit de portar cert element de positivisme, és a dir, cert element de que realment no ens preocupem tant i que realment tampoc és res nou el tema de la integritat. M'explico. Tots bé sabem que les matèries que han donat, i permeteu-me, com ser fidel al meu origen, jo primer que soc d'un poble petit, al costat del Bages, a Navarcles, però a banda d'això és que realment he començat en pobles petits, Sant Vicenç de Castellet, i per tant he de ser, en aquest cas, doncs, fidel als meus orígens i parlaré, sobretot perquè és la realitat del mapa municipal català. Parlarem, òbviament, de Sant Feliu de Llobregat, l'última etapa, la tecnologia versus integritat, però sí que m'agradaria fer una mica, primer, de repàs normatiu, sobretot per indicar que tampoc hi ha res de nou. És a dir, sí que com a canvis normatius, és a dir, s'ha passat molt bé el Lluís del soft law al hard law, però no hi ha res de nou i per això vull donar certa calma. M'explico. Les matèries que en aquest cas han donat més peu en matèria de corrupció, tots sabem que ha sigut sobretot contractació i urbanisme. Més enllà potser més puntual o més singular el tema de les subvencions, però fonamentalment es focalitzava en l'urbanisme i en aquest cas en matèria de contractació. L'experts en matèria de contractació que es van reunir a Cracòvia per fer una anàlisi de quins eren els mecanismes per lluitar contra la corrupció no era afegint més agències watchdog. I aquí realment ens equivoquem a vegades a l'hora de legislar. Ens pensem que realment com més controls hi hagin, en aquest cas doncs més íntegre serem o més per la por de que vindrà el llop. No, en aquest cas, què diu la declaració de Cracòvia? Sobretot hi ha dos elements, i ho ha dit molt bé el Lluís, que un, òbviament, és la formació, element clau per sortejar, òbviament, tots els escollers d'exigències normatives, i el segon, que en aquest cas no l'he dit, però en aquest cas afegeixo jo, que eren els bons processos selectius d'entrada. I un tercer, que serien les eines, la metodologia, el que deia també ha dit molt bé el Lluís, la sensibilització. I si permeteu, faré una mica de viatge de la història. És a dir, en aquest cas, perquè moltes vegades els secretaris pequem de certes arrogàncies, obsessionats pel que estem al minut zero de la història, quan realment jo crec que un viatge a la història ens permetrà veure que no és així. M'explico. I sobretot en l'àmbit local. En l'àmbit local. I me'n vaig a Prat de la Riba. Em dirà el Lluís, aquest és un animal. Sí, però se'n va al Prat de la Riba. Del 1914, la creació de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I el denominador comú de la integritat i la moralitat. En la seva memòria, òbviament, l'objectiu d'Enric Prat de la Riba, sensible, òbviament, per les dificultats dels petits municipis, entenia que era necessari tenir un secretari rural, però que tingués uns coneixements tècnics, el que dèiem, la formació. I parlava la memòria de creació de l'Escola d'Administració Pública, una còpia de l'Escola de Düsseldorf, però era la primera Escola d'Administració Pública, òbviament, a Catalunya i en tot cas a l'Estat espanyol, la primera i única escola de funcionaris públics. Parlava d'una cosa important amb el seu preàmbul, penseu que estem parlant del 1914, que deia, diu, no servint, és català antic, no servint tothom per empleat, quan estem parlant no només del regidor, sinó estem parlant d'empleats, no servint tothom per empleat, s'alleugeria en gran part a la política pràctica de ser pitjor càrrega, la clientela amb vistes al pressupost. Ja apuntava el tema del tanto. Però segueix amb el propi memòria d'Enric Prat de la Riba de la creació de l'escola, diu el que has dit molt bé tu, Lluís. En canvi, el petit municipi no té res.
Per la totalitat de sa vida administrativa no té més que un tècnic, doncs en general i en molts casos no cal comptar amb la preparació dels magistrats populars. Al revés, hi ha que fer-se el càrrec de que no tenen ni poden tenir la més petita idea de lo que és l'administració i que, per tant, la màquina s'haurà de marxar per l'impuls d'una roda única, el secretari. I aquesta roda, encara que sembli inconcebible, no es forma, no es prepara tècnicament. I llavors diu una cosa important que també ha apuntat el Lluís, és a dir, diu, no és pas tot culpa de la llei, car no és pas amb lleis que s'arreglen les coses. Segueixo, eh? Acaba dient, la idea, un segon, eh? Acaba dient, un segon, no tinc aquí, sí, aquí. Acaba dient, els secretaris, en aquell temps, n'hi havia prou que sàpigues de llegir i escriure. És càrrec de confiança, i diu, i aquesta no deu estar en els títols, sinó en les persones. Però si la llei diu això, és que veu limitació en la pròpia consciència que deuria privar al fer-se càrrec de responsabilitats per damunt de les pròpies forces. Què ve a dir? Doncs ve a dir que, òbviament, necessària la formació com a element d'integritat, com a element de servei públic. Vaig avançant. 1931, l'assemblea, ja parlo ara de Batlles, l'assemblea de Batlles, en aquest que es va realitzar al Palau de la Generalitat, el 1931, 29 d'octubre i 10 de desembre. Digues l'Ajuntament és lliure en absolut de triar el secretari que millor li convingui i té el dret que en sents un deure d'ésser exigent en l'hora de l'elecció per assegurar-se la competència i les actituds del funcionari acceptat. La garantia probatòria ha d'efectuar-se per mitjà del concurs, dic processos selectius, bona selecció de secretaris, i les qualitats, i incideixo, els antecedents morals han de ser-hi vinculats. Parlant de la declaració de l'Assemblea de Batlles de 29 d'octubre i 10 de desembre de 1931. Segueixo. Contractes. Parlaven de contractes. El famós real, primera norma contractual de l'Estat espanyol. Es deia, hi havia Europa, Tractat de la Unió Europea, lliure circulació de béns i mercaderies, i que, per tant, el tema dels principis de concurrència competitiva, el que ens preocupa els contractes, no? I la moralitat, la integritat, la llei de contractes, que és aquell com de fruit de l'entrada a la Unió Europea. No? El Real Decret de Contractes de 1852, la primera llei de contractes de l'Estat espanyol, entre el seu preàmbul deia que s'adoptaran los sistemes de pliegos cerrados per evitar ciertas maledicències. Respecto, és a dir, en aquest cas ja hi havia elements a dir, i parlava, òbviament, d'un element important, que és precisament plecs tancats per assegurar que l'interès públic queda preservat. Per això, què vull dir? I segueixo. Llei de bases de règim local de 1985. Llei de bases de règim local de 1985, evidentment, hi ha coses que realment moltes vegades hem desuït. Apareix la transparència en les lleis 19-2013 de 2014, però és que les primeres de ser transparents som els municipis. Accés a la informació pública dels particulars, certificats d'acords que podien demanar als plens els particulars, per tant, accés a la informació pública, participació ciutadana establerta amb una legislació, declaració de béns i interessos per part dels regidors i regidores en casos d'incompatibilitats. Ja hi havia elements, res de nou. Anem avançant. El que dèiem, la por, òbviament, a la integritat. L'article 1 de la llei de contractes del sector públic parla dintre dels seus principis, davant de la transparència, el principi d'integritat, el principi de moralitat. Veieu? Que realment no és res nou. Text reforç de la llei d'urbanisme, tampoc res nou. Text reforç de la llei d'urbanisme parlava de l'acció pública per part dels interessats, l'accés a la informació pública per part de les persones interessades, i les ells locals ho estaven aplicant. I eren transparents. Per què eren transparents? En matèria de contractes, perfils de contractants, i en matèria d'urbanisme érem transparents a través del RUC, del Reglament d'Urbanístic de Catalunya, el mapa municipal de Catalunya, l'obligació de penjar els convenis urbanístics, etc. Per tant, res de por, ens local respecte a transparència, òbviament a integritat. Llei de transparència, evidentment, que fa un canvi de paradigma i ens situen. Llei 39-2015, no cal desoir-la, és a dir, perquè realment està parlant de que realment l'expedient electrònic, l'administració electrònica és més fidedigna, és més legal perquè en principi és més fidedigna, però sobretot es busca per uns drets de les garanties. I vaig acabant. Clar, les conclusions que arribo és que sí, que totalment d'acord, que hi ha canvi de paradigma, però per nosaltres les corporacions locals no és res nou.
és que no és res nou, és que ja ens obligaven i ja ho érem. I per tant, crec que espantar, sobretot els càrrecs locals, sobretot jo crec que no aporta res, no, que realment jo entenc que s'ha de fer pedagogia i formació, i per què no aporta res? Perquè penseu que en petits municipis un regidor a les 4 de la matinada traient cadires de la festa major, no un polític professional, un polític de poble, com sóc jo, que se li digui que ha de ser controlat per la intervenció a dintre, per l'oficina d'antifrau, pel síndic de greuges, per la sindicatura de comptes, és a dir, més agències, oficina antifrau. Evidentment, l'home es desmoralitzarà o la dona es desmoralitzarà. Evidentment, el que es tracta és de fer veure que realment, escolta'm, formació, pedagogia i, sobretot, doncs, ens alentar que realment el que fa és l'interès públic, que no hi ha realment interès més maco que la persecució de l'interès públic. I vaig a coses ja concretes i em vaig a Sant Feliu. Sant Feliu i, sobretot, també reflexions que hem fet com a conseqüència dels plans d'integritat. D'entrada, torno al principi. Per mi, la clau amb la integritat són els bons processos selectius. És a dir, formar els millors empleats públics. No cal exàmens memorístics. No estic dient això, els vells exàmens memorístics. La memòria no és sinònim, no és sinònim, òbviament, de garantia, sinó, òbviament, bons processos selectius per garantir que hi hagi una militància del sector públic important per part dels empleats públics. I parlo dels empleats públics. Ja parlem, en aquest cas, dels regidors. Per tant, bona selecció. Segon element, el que està fent molt bé la FEM, formació, prevenció, militància, no aquella percepció de, és que veig com a sortida professional ser empleat públic, o veig l'oposició de secretari després de la duresa d'una oposició com el fi. Això no és el fi, ser secretari és el mitjà per començar el punt de zero i ser un bon servidor públic, no? Per tant, el que ha dit també, coincideixo amb el Lluís, prevenció, sensibilització. Aquí un element que afegeixo, que és la tecnologia. La tecnologia, en aquest cas, és, com jo diria, és com deia el Cantinflas, jo de petit, la meva iaia em feia veure el Cantinflas, molt avançat el temps, deia que la burocràcia era l'art de convertir el fàcil en difícil per mitjà de l'inútil. I l'administració electrònica que fa això no és una bona administració electrònica. L'administració electrònica ha de servir per simplificar, ha de servir per ser més transparent, per ser més fefeent, i no ha d'obstaculitzar, doncs, qualsevol tipus de processos. Això també és integritat. Tenir en compte que estem a la 39-2015, que ja han passat, passaran aviat, doncs, forces anys, i encara realment no tenim instaurat expedients electrònics del 100% de determinades administració pública. Administració pública que realment moltes vegades al·legacions, em comentava un company, al·legacions, un procés selectiu que realment els formats d'al·legació que permetien a nivell d'al·legació era només 100 paraules d'al·legació. Jo com puc fer 100 paraules? Si ho feia electrònicament, com puc fer 100 paraules en al·legació? És per defensar drets, no? L'administració pública, el servei, òbviament, també diem de la integritat i, òbviament, de la tecnologia. Més elements a tenir en compte la integritat, el llenguatge clar, és a dir, llenguatge clar, les semàntiques complexes que implica corporativisme jurídic, corporativisme de les administracions. Algú parla dient atès, amb subordinades absolutament complicades. Intentar el llenguatge, en aquest cas, com més clar, és més democràtic. Òbviament, i vaig a la part pràctica de Sant Feliu. Què ens preocupa? És a dir, en aquest cas, sí que hem sigut i som pioners, òbviament, en plans d'integritat, amb el tema de que ara, en aquest cas, sacralitzem el pla d'integritat perquè ho introduïm al ROM, és a dir, el que diem del SOP, ara no SOP LO, però ho introduïm al ROM perquè el ROM, en aquest cas, és com la carta municipal de que realment els regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, mira, doncs introduïm, integrem, doncs, elements d'integritat al ROM, bàsicament també per un tema harmonitzador. Realment molt bé, la tècnica legislativa moltes vegades està dispersa i, per tant, si ho podem posar al ROM de la mateixa manera que posàvem la llei de bases de règim local, ens permet tenir el regidor, quan arribi, posar-li fàcil per dir, tots els meus deures i obligacions estan aquí recollits, i a més tenim el tema de la integritat. És a dir, en aquest cas, més enllà, on ben sabem que el tema de la integritat hi ha coses que són hard law, però en altres són soft law. Que ara estem treballant al ROM precisament per introduir elements com, òbviament, la integritat i les eines que, en aquest cas, com ACM i la xarxa de transparent de municipis, doncs, han treballat i van avançats en aquests sentits. Més elements tenim en compte, és a dir, el paper del secretari amb aquests comitès antifraus, amb el tema... moltes vegades sí que ens genera
per naturalesa, cert conflicte a vegades. Sí que es va demanar inclús recomanació antifrau, i no, el secretari per la seva posició nuclear, teòricament la seva selecció no és pròpia de la corporació local, el seu règim sancionador s'allunya de l'alcalde, possiblement és la persona que encarnaria més, òbviament, ser aquest lideratge del comitè antifrau. Jo entenc que en petits municipis no hi ha més remei, i per tant, en aquest cas, el que deia Prat de la Riba, donar-li eines al secretari, que és el que esteu fent des de l'AFM, donar-li eines al secretari rural, entre cometes, perquè realment instrument i mitjans perquè ho pugui desenvolupar. Amb ajuntaments més grans tindria les meves dificultats. Bàsicament, i explico també perquè els meus dubtes en el moment vam reflexionar és jo intervenc amb els expedients, intervenc, imagineu-vos que he fet un informe amb l'expedient administratiu i resulta que llavors tindré jo el barret d'antifrau de president del comitè, que ho soc, en cas president del comitè antifrau a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Això per se pot generar cert conflicte d'interès, és a dir, jo analitzaré un expedient que jo tenia l'obligació d'informar preceptivament i a certa vegades certa col·lisió. Per tant, aquí també s'obre un debat de realment convé o no convé que el comitè antifrau sigui el propi secretari municipal dintre, a més que té unes funcions reservades, i això entra en una esquizofrènia doncs, complexa que en aquest cas vam dir que aviam, podia el secretari, l'interventora, doncs ser membre d'aquest comitè antifrau, de fet és les recomanacions de l'oficina antifrau, i que per tant perfecte, però a vegades et genera, òbviament, aquests propis conflictes personals que a vegades siguin difícils de dirimir. Evidentment que el comitè antifrau, si jo he intervingut en l'expedient, subjectivament estic inferit de la meva posició jurídica respecte a aquest expedient. És cert que és el frau i també estem parlant conceptualment d'una altra cosa, no? I per tant, en aquest cas, doncs estem parlant d'una altra cosa. Però bueno, també era un element pràctic que ens generava certs dubtes. Vam acabar fent cas de les recomanacions d'antifrau i formem part del comitè antifrau a l'Ajuntament de Sant Feliu. També dir-vos que en petits municipis, com també Enric Prat de la Ribera, que no hi ha més remei que realment sigui el secretari per la seva posició privilegiada de funcions reservades, no? I per la seva independència, com tenen tots els funcionaris, però sobretot reforçada perquè té un estatut propi amb un reglament propi. Què més? No em deixo res, vaig ràpid, tampoc vull ocupar tot el temps. Sí, una de les coses que em preocupen i crec que en el cas la meva companya en aquest cas ens acabarà de dirimir. I aquí suposo que hi tindria d'haver-hi un esforç per part de tots els col·lectius de parlar amb fiscalies, amb jutges, etc. És la penalització del dret administratiu. És a dir, la penalització del dret administratiu, és a dir, hem arribat a aquest punt, òbviament, de l'existència de molts òrgans de control, que òbviament justificaran la seva existència, només faltaria. Justificaran la seva existència, la seva pervivència i, òbviament, inclús crear doctrines pròpies. Però el que ens hem de plantejar i sobretot en l'àmbit local, que ha sigut els que hem tingut menys casos de corrupció, ens hem de plantejar quina relació a través de col·lectius, a través de col·legis de secretaris, a través d'associacions de jutges, de parlar, formacions conjuntes. I sobretot, no penalitzem el dret administratiu, perquè jo a vegades tinc dubtes. Llegeixo una sentència del contenciós administratiu, un supòsit de nul·litat de ple dret com una casa, que resulta que realment no hi ha cap incidència penal, en canvi, realment, alguna cosa que potser no té aquesta complexitat i veig transcendència penal. Sí que em direu, els fiscals són autònoms, els jutges són autònoms. Cert. Però realment això també genera cert temor per part dels operadors jurídics i per part dels propis regidors, és a dir, la por a l'actuació de la penalització del dret administratiu. Tots sabem que realment l'última ràtio tindria de ser el dret penal. I aquí realment el dret administratiu, per sort o desgràcia, és molt tècnic, és de bisturí, es legisla molt, és dinàmic, no és estàtic, i clar, i això genera, doncs, òbviament, juntes consultives, òrgans consultius, això genera doncs, que no realment hi haguin decisions que a vegades no siguin pacífiques. Per tant, també és un element, és a dir, el tema d'intentar doncs, treure aquesta càrrega, que hi pot haver-hi una responsabilitat patrimonial, que hi pot haver-hi, però treure aquesta càrrega, sobretot, de que tot és susceptible de responsabilitat penal, que en aquest cas la Míriam, de forma excel·lent, segur que ens resoldrà, però sí que realment treure aquesta pressió, és a dir, parlava, i us parlo d'un cas concret, on estava en el cas de secretari de l'Ajuntament de Gavà, i dic perquè és públic i real, doncs sobretot es va demanar a l'interventor una factura que a més a més obliga la llei de contractes que tenia d'estar al portal de transparència per un tema d'un fals autònom, doncs resulta que es va donar aquesta factura perquè la llei ens obligava a donar, i l'interventor ho dona, doncs òbviament el fals autònom, teòricament, va denunciar per la via penal al regidor per revelació de secrets,
etcètera, etcètera. Bé, en l'àmbit penal es va admetre a tràmit, em van cridar a mi de testimoni i explicar jo a la jutgessa del penal què és la llei de transparència, què és la llei de transparència, què implica la llei de transparència, què implica la llei de contractes, per evitar, òbviament, que el company interventor fos investigat, bueno, només l'interventor i altra gent, fos investigat en aquest cas per aquest tipus de delicte. Però vostè és el secret o el secret de les seves, de la informació. No, és que tenim l'obligació, és matèria contractual, etc. A més, sabeu en tot cas que implica un procés en aquest cas penal. És a dir, doncs, explicant la llei de transparència a la jutgessa, que realment és de l'àmbit penal no del dret administratiu. Això realment era absolutament kafkià. Per tant, jo crec que aquí seria necessari, no sé, a través de jornades, conferències, doncs, que els administrativistes amb els penalistes parléssim i sobretot traslladéssim, òbviament, que no tot té una transcendència en aquest sentit penal. Clar, que em va dir l'interventor, Roger, a la propera vegada no donaré la informació pública i prefereixo que em denunciïn a la GAI que em denunciïn per via penal. Perquè a la GAI em tocarà el crustó, dirà vostè, i em traurà les vergonyes, va, sortiré al Parlament, que l'Ajuntament X no em treu les vergonyes. Per tant, jo crec que també en aquest cas hem de fer pressió i els lobbies en aquest cas de tot tipus, col·legials, associacions, etc., doncs, sobretot ens hem de conèixer recíprocament. En conclusió, regidors, regidors, alcaldes, alcaldesses, no ens espantem. No és res de nou. No és res de nou. Hem sortejat dificultats superiors. No és res de nou. Sí que realment el medi de canvi de paradigma significa visualitzar el que realment potser estava a l'ADN de molts empleats públics i de molts alcaldes i regidors, que era el gran gruix del mapa municipal català, és senzillament posar negre sobre blanc. I acabo. El que és important és evitar el compliment formal de les coses i no el substancial, el formal i no el material. M'explico. És a dir, estem fent declaracions d'AFIS pel tema del Next Generation firmant sense mirar. I llavors ja és un tràmit més a la signatura. No és un tràmit més a la signatura. En tot cas, o ens ho creiem o no ens ho creiem. És a dir, evitar que hem de complir la normativa perquè si no vindrà no sé qui que ens dirà que incomplim i el que realment hem de fer és el que deia l'essència d'en Prat de la Riba, formació, pedagogia, interès públic, militància. Qui segueix la legalitat, qui segueix, òbviament, i vol fer els... diu el que l'alcalde i el què, i els secretaris o tècnics hem de dir el com, que estigui tranquil, que per tant en aquest el que vull donar és dosi de tranquil·litat. Sí, el dret administratiu és complex, cada cop és més enrevessat, però almenys no farem res més si, òbviament, el regidor o regidora a les 4 de la matinada ha de tranquil·lament treure la cadira de la festa major, ajudar i dir-li no tindré antifrau o no tindré la fiscalia per treure la cadira. És a dir, per tant, en aquest cas, que tingui la tranquil·litat. I això, què ho afavorirà? Doncs, sobretot, això, formació, com estem fent avui, empleats públics compromesos, en aquest cas, secretaris, interventors, tècnics, i sobretot, el que per mi és l'essència, que parlaran altres companyes, que és la integritat, que no és res nou. No és res nou. Absolutament, en aquest sentit, no hi ha cap vida paradigma i, per tant, dosis de tranquil·litat. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Roger, com sempre molt interessant. Em quedo amb dues o tres coses que has dit, totes, però aquesta part última no es tracta de protocolitzar la integritat, que al final sembla que amb els d'Artis ho fem, però amb altres coses també, no? Hem fet uns mecanismes de protocolitzar-ho, que tracta de que ens ho creiem. També la vulnerabilitat de l'àmbit local en general, i hi afegeixo el de l'electe local. Abans quan has fet la llista de fiscals, jutges, posi també l'oficina d'antifrau, perquè estadísticament ha passat el que vam dir que passaria quan vam fer la llei de l'oficina d'antifrau, que hi ha més denúncies precisament a l'àmbit local, i que no crec que l'àmbit local sigui el que d'alguna manera tingui més pes d'alguna manera en la amb la transgressió de l'interès públic al nostre país i en general a l'Estat. No? Bé, i també, si em permets la broma, posar en una mateixa intervenció a cites del Prat de la Riba del Cantinflas també t'honora molt. Perfecte. Molt bé, gràcies. Bé, en tot cas, anem per la part penal ara. Tenim també a la Míriam Cugat. La Míriam Cugat és catedràtica de dret penal de la Universitat Autònoma de Barcelona. I també ha estat membre de la judicatura com a magistrada substituta de l'Audiència Provincial de Barcelona i, sobretot,
també és avui aquí perquè a nivell d'investigació, doncs, precisament el que avui tractem, doncs, ella no ho ha tractat, sinó que ho està tractant i, per tant, també doncs, pot aportar la seva visió. Quan vulguis, Miri. I gràcies per venir. Moltes gràcies per la invitació i per la presentació i a tots els companys per col·laborar tots a l'objectiu comú, no? d'entendre entre tots els diferents aspectes, no? i àmbits del que és la integritat i el compliment normatiu. Bé, a mi, jo quan vaig preguntar què era el que podia interessar més, em van dir que parlés dels riscos penals, del mapa de riscos, i intentaré parlar d'això perquè crec que és important tenir clars quines són les fonts de perill, els mapes de riscos, per saber com hem de concretar les pautes de conducta. I dic això perquè el marc normatiu en el que treballem, definit fonamentalment per la Llei de Transparència 2014, però també per als escàrrecs de la Generalitat, per a l'acord de govern del 82/2016, allà les pautes de conducta de vegades es barregen amb els principis i de vegades o generalment són molt indeterminades. Llavors, si un principi o pauta de conducta, perquè va regulat de manera conjunta, consisteix, per exemple, en complir amb la Constitució, els drets fonamentals i tot l'ordenament jurídic, clar, això ho hem de traduir aquesta pauta amb alguna cosa més concreta. I aquesta cosa més concreta, si el que volem fer és complir amb la legalitat, podria ser requerir la intervenció d'un secretari d'Ajuntament abans d'adoptar una resolució, per exemple, en matèria urbanística. Per tant, crec que és important poder definir quines són aquestes fonts del risc que poden aparèixer, per exemple, com s'ha dit ja, en dos àmbits fonamentals com la matèria urbanística o la matèria doncs, de la concessió de subvencions per poder també concretar les normes de conducta. I, doncs, si hem de parlar de mapa de riscos, jo projectaré al llarg i aniré passant d'una diapositiva a l'altra al llarg de la meva intervenció d'aquesta, en la qual es contenen les tres qüestions que ha d'afrontar, que s'ha de plantejar un mapa de riscos, que és la llista de delictes, la probabilitat de la seva comissió i l'impacte que es derivaria de la seva comissió. I aniré intercanviant les imatges al llarg de la intervenció amb l'altra, que és la concreció, el resultat final, la fórmula final de la combinació dels diferents criteris. Delicte, probabilitat i impacte. Bé, doncs jo del que vull parlar precisament, si he de parlar del mapa de riscos, és de cada una de les qüestions no, que ens poden portar a reflexionar sobre cada un d'aquests àmbits. Delictes, probabilitat de comissió, impacte. Pel que fa als delictes que s'haurien de tenir en compte en aquests programes no, d'integritat en sentit ampli, no només d'evitació de la comissió d'un delicte, sinó d'integritat, doncs voldria subratllar un parell de coses. No? La primera cosa és que aquí hem parlat doncs, de la matèria de subvencions i de la matèria d'urbanisme, i aquestes dues matèries, una desviació en el correcte exercici de la funció en aquestes matèries ens pot portar a parlar de corrupció, però tanmateix, si mirem el Codi Penal, cap d'aquests delictes, ni els urbanístics, ni els delictes de frau de subvencions, estan inclosos entre els delictes contra l'administració pública, els delictes que són de corrupció en sentit estricte. Per tant, i a partir dels dos exemples que han donat els que m'han precedit en el torn de la paraula, el senyor Cromines i el senyor Cots, doncs, subratllar no, aquesta primera advertència. No només hem de tenir en compte aquests delictes de corrupció en sentit estricte com a delictes que el Codi Penal classifica com a delictes contra l'administració pública. Ens poden aparèixer doncs, aquests altres delictes, però també delictes que tenen a veure amb com es presta el servei directament als ciutadans, que està més allunyada de la puresa amb l'exercici de la funció pública, de la resolució. I aquí crec que s'hauran de tenir en compte delictes que poden aparèixer entre els delictes contra l'ordre constitucional, com és, per exemple, el delicte de discriminació amb la prestació dels serveis, o el delicte també que està dintre del mateix grup de delictes contra l'ordre constitucional, el delicte d'expropiació il·lícita. Per tant, només per posar el focus en altres classes de delictes que ens poden aparèixer en aquest àmbit. Quan fem aquest llistat, haurem de tenir en compte doncs, això, no només un sector molt específic del Codi Penal, sinó l'hem de tenir en compte a priori tot el Codi Penal. Perquè això també ens pot plantejar quan fem un mapa de riscos amb una empresa. El que passa que quan fem un mapa de riscos amb una empresa, si les empreses el que busquen només és prevenir els riscos penals, ja tenen
un llistat més delimitat de possibles riscos en els que enfocar la seva actuació, perquè només es preveu la responsabilitat penal de les persones jurídiques, de les empreses, per un llistat tancat de delictes, en el que hi ha delictes doncs, que qualsevol inclouria, no? Com el delicte de corrupció activa, no? Pagar el funcionari públic per obtenir un contracte públic. Però, en canvi, hi ha delictes de vegades una mica sorprenents. Últimament acaba d'entrar, com a delicte del que pot tenir responsabilitat penal una empresa, el delicte d'assetjament sexual. Bé, correcte, perquè pot existir assetjament sexual dintre d'una empresa. Ara bé, és difícil concebre quins poden ser els supòsits en els quals els donin els requisits per exigir responsabilitat a l'empresa, si tinc en compte que un dels requisits és realitzar el delicte en benefici de l'empresa. Però bé, no seguiré per aquí, per la llista de delictes, que és molt clara en el cas de les empreses privades o també públiques, que també han entrat a la responsabilitat penal, que només vulguin tenir en compte les responsabilitats penals. Si no volem tenir en compte només les responsabilitats penals per l'empresa, sinó la possibilitat de comissió de qualsevol tipus de delicte en un ent que pot pertànyer a l'administració pública o al sector públic en general. Nosaltres, quan hem fet un estudi del grau d'implantació dels programes de compliment normatiu en el sector públic empresarial, amb la Universitat Autònoma, en col·laboració amb l'Oficina Antifrau, i estudiàvem també doncs, possibles delictes que es poden cometre en l'àmbit d'un hospital. I aquí es poden donar delictes, doncs un delicte de lesions imprudents per manca de recursos. Els delictes són, la llista de delictes és infinita i per tant hem de partir d'un plantejament més obert que el que estrictament delimita la llista de delictes dels que poden ser responsables les persones jurídiques, que, insisteixo, no afectaria l'administració pública, que queda exempta de responsabilitat penal, d'acord amb l'article 31 quinquis, però sí que podria afectar el seu sector empresarial, que sí que forma part també del sector públic i alguns dels quals poden tenir responsabilitat penal. No els ens públics empresarials, però sí les societats mercantils públiques, per exemple. Per tant, la primera observació, quan fem aquesta llista de delictes, és que, a priori, si el que volem és integritat, que no es cometin delictes en l'àmbit del sector públic, no només l'administració públic territorial, sinó el sector públic en sentit ampli, també el sector públic institucional, el plantejament de partida ha de ser molt més ampli. Ens ho hem de plantejar, en teoria, a priori, gairebé tot. Una altra cosa és, i a partir d'aquí comença la necessitat de concreció, no? Perquè no podem anar amb protocols per un hospital quan estem amb una agència, amb una societat mercantil que es dedica pública que es dedica al transport. Per tant, a priori, el llistat de delictes pot ser indefinit, tots els delictes del Codi Penal, per què no? Però a partir d'aquí el que haurem de fer és concretar en funció de l'àmbit sectorial al que es dediqui aquell ent, i no serà el mateix una empresa que es dedica als transports que una empresa que es dedica, que una administració que té competències en matèria d'urbanisme, que no les tindrà la societat mercantil pública, hem de començar a discriminar i anar reduint el llistat de delictes possibles en funció de l'àmbit d'actuació d'aquell ent, però no només de l'àmbit d'actuació d'aquell ent, sinó també del departament concret al que ens referim. Perquè el llistat de delictes dels que han de ser conscients i davant dels que han d'adoptar mesures no serà el mateix si pensem en un hospital el departament d'ingrés, que no haurà de discriminar per cap motiu, no? De religió, sexe, edat, etc., cosa que s'ha replantejat amb la Covid, no serà el mateix el protocol d'ingrés que el protocol de contractació que el protocol al quiròfan. Per tant, hem de distingir en funció de l'ent, hem de distingir també en funció del departament a dins de l'ent, i aquí enllaço amb alguna cosa que ja ha plantejat abans el senyor Coromines, i és que de moment el que tenim són doncs, molts codis sectorials. I clar, i això té l'explicació perquè els tipus de riscos no són els mateixos. No estaria malament, de totes maneres, tenir una mena de codi ideal en el qual hi hagués tot tipus de riscos per sectors i que cada ent pogués escollir quin és el que li afecta i davant del qual ha de parar especial atenció. Però no és estrany que tinguem de moment codis sectorials. I
Des d'aquest punt de vista, crec que sí que hi ha molt recorregut a fer des de doncs, l'Associació Catalana de Municipis, des de la Fundació, des de la Diputació, a l'hora d'elaborar aquests codis model o matriu que cada ent o cada departament haurà d'adaptar als riscos concrets que vagi detectant. Per tant, crec que tenen sentit aquests codis sectorials, té sentit preveure'ls, encara que no siguin integrals o universals, des dels ens que poden donar suport als petits municipis, amb independència de que, bé, si a més tinguéssim un catàleg de tots els codis sectorials, idealment tindríem aquesta mena doncs, de codi, de bon govern, de compliment normatiu ideal, respecte al cada qual, del que cada ent podria anar escollint, que és el que més l'afecta. Això en quant a aquest primer apartat, que seria el de tipus de delicte. Després, si anem a l'apartat relatiu a la probabilitat de comissió, perquè serà un dels dos criteris que ens permetrà parlar de risc. En funció de quina sigui la probabilitat de que es cometi el delicte i de que em condemnin per aquell delicte i les conseqüències jurídiques o no jurídiques de la comissió d'aquell delicte, d'aquí resultarà el producte, serà el risc, probabilitat i impacte. Bé, doncs parlant del capítol, per entendre'ns, de la probabilitat, bé, aquí hem de distingir també entre la probabilitat de que es doni un risc contra el pla d'integritat i la probabilitat de que aquest risc es tradueixi en la comissió d'un il·lícit penal. I per què ho dic? Doncs perquè els delictes, i en virtut del principi de legalitat i que afavoreix a la seguretat jurídica, han de complir amb certs requisits que moltes vegades deixen buits, no? Deixen conductes fora, però que ens donen seguretat jurídica i a nosaltres ens vincula el principi de legalitat. I si tenim en compte alguns d'aquests requisits comuns, perquè ja és difícil amb tota la tipologia de delictes de la que hem parlat, si busquem algun requisit comú a tots aquests delictes per orientar-nos quan estem en el terreny penal i quan fora, hi ha un requisit que vull subratllar, el dol, la presència de dol. Pràcticament tots aquests delictes són delictes dolosos. Per tant, hem de distingir molt bé el que és una mala gestió del patrimoni públic perquè no tinc competència suficient, perquè el procés de selecció no ha sigut suficientment bo o perquè no em donen una formació contínua i, per tant, puc acceptar un sobrepreu amb la inconsciència de que aquell preu que estic pagant estigui per sobre del valor de mercat. Hem de distingir molt clarament això del que és una malversació, que només pot ser dolosa. De manera que hem de distingir entre els riscos de mala gestió patrimonial, de personal, etc., dels riscos penals, que són mínims i que, en tot cas, han de ser dolosos, però no només dolosos, sinó que després, des del punt de vista objectiu també, cada delicte té els seus concrets requisits. Si parlem, per exemple, de frau de subvencions, bé, cada vegada que jo concedeixo una subvenció a algú que no la mereix perquè no compleix amb els requisits, malbarato el patrimoni públic. Ara bé, el delicte de frau de subvencions té un requisit objectiu que és que la quantitat superi els 100.000 euros. Clar, jo vull, des del pla d'integritat, evitar tots els riscos, però he de saber alhora també que els riscos penals seran mínims, per al principi d'última ràtio al qual abans ens hem referit ja. Per tant, hem de distingir això, la font de risc d'incompliment del pla d'integritat de la font de risc penal per els requisits objectius i subjectius que té cada un delicte. Després hem de distingir també, i això enllaça amb el tema del canal d'alertes o denúncies, com se li vulgui dir, la probabilitat de comissió d'un delicte ja amb tots els seus elements objectius i subjectius de la probabilitat de condemna i, per tant, de conseqüència jurídica. Bé, possibilitats doncs, de riscos de desviament n'hi ha molts. La xifra negra, no d'aquests delictes, sinó en general, sembla que és molt alta. Alguns estudis doncs, parlen del 90% de xifra negra, que realment els delictes processats per al sistema penal és un 10%. Això no ho sabem, perquè la xifra negra és negra precisament perquè és opaca. No sabem quin és el percentatge, però sabem que hi ha xifra negra. No?
Però, per tant, sabem que de tots els delictes que es cometin, només alguns seran perseguits i condemnats. Llavors, aquí sí que vull enllaçar amb el que s'ha dit abans del canal d'alertes. Pot ser que a partir del moment en el que un ent implanta un canal d'alertes, precisament perquè és un ent complidor, implanta el canal d'alertes, que inicialment hi hagi una pujada de comunicacions i persecucions de delictes. I, per tant, si nosaltres anéssim, si nosaltres tenim en compte aquesta probabilitat, no, de condemna penal, prenguéssim aquesta probabilitat de condemna penal com un indicador del mal funcionament del sistema, bé, estaríem davant d'una conclusió ambigua, perquè pot ser precisament que hagi aparegut, s'hagi descobert aquell delicte perquè funciona bé el canal de denúncies. De moment, que podria ser que inicialment en aquests mapes de riscos, que són variables, perquè va variant el llistat de delictes, van variant els riscos, les competències que assumeixo, la probabilitat de comissió perquè canvio el personal, perquè ara poso el canal d'alertes, tot això és movible, no? Però dintre d'aquesta mobilitat que té aquest mapa, que no és una cosa fixa, tots els mapes són movibles, però aquest moltíssim, doncs, clar, podria ser que de moment, no? De moment pugessin la detecció de delictes. I jo crec que això hauria de ser percebut com un bon indicador, com un indicador de que funciona el pla d'integritat. El pla d'integritat. I, això sí, si de moment puja perquè estàs implantant el canal de denúncies i no aconsegueixes que baixi perquè no adoptes unes normes suficients per contramotivar la comissió del delicte i reforçar la sensibilitat davant de la necessitat de que no es cometin delictes, llavors malament. Però que hi hagi un moment d'un cert aflorament de delictes, això no crec que hagi de tenir una lectura necessàriament negativa. Ans tot el contrari. Jo crec que tot el contrari. Sempre que s'adoptin, no, els mecanismes corresponents per aturar aquest risc detectat. Perquè, clar, si puja aquesta les denúncies i eventuals condemnes, el que s'hauria de fer segurament és refer la norma de conducta. I per un jutge que hagués de valorar, en el cas em plantejo només de que això anés com a responsabilitat penal d'una societat mercantil pública de les que té responsabilitat penal, ho hagués de valorar un jutge, el jutge hauria de valorar no només si hi ha hagut un moment de creixement de condemnes, sinó si davant d'aquest creixement de condemnes s'han anat adoptant els mecanismes necessaris per evitar la comissió del delicte. Per tant, crec que no ens hem d'espantar davant del descobriment de delictes, perquè si no bloquejaríem, no, el funcionament d'aquest canal d'alertes. I bé, després, clar, els riscos es poden localitzar en determinades activitats, com dèiem, doncs la de contractació, però evidentment hi ha factors multiplicadors d'aquest risc, no? I amb la mesura amb la que el funcionari qui ha d'adoptar la decisió pertanyi a determinats grups, que aquest grup pot ser no només polític, sinó també social, a determinats grups que puguin en la mesura amb la que el funcionari qui ha d'adoptar la resolució pertanyi a un grup del tipus que sigui, hi ha més probabilitats de que hi hagi situacions d'incompatibilitat no detectada. I, per tant, hem de tenir en compte també no només els factors de risc per al tipus d'activitat, sinó per la situació amb les que es troba determinada persona, per exemple, entre moltes altres coses. Bé, passant al tercer aspecte, que és l'aspecte de l'impacte, bé, com podem medir? Hi ha moltes maneres de medir-ho i varia molt com medeix l'impacte una empresa que el que està calculant és els riscos, no, penals davant de la seva activitat, que en el cas d'una administració pública, un ent pertanyent al sector públic. Si em limito, perquè jo com a penalista tampoc vull, ja hi ha especialistes en altres matèries perquè parlin de les altres, no? Jo només em referiré a l'impacte penal, sense oblidar que n'existeixen d'altres. Si parlem de quin és l'impacte, com he dit, l'impacte de la conseqüència de la comissió d'un delicte pot ser penal o no penal. O sigui, l'impacte en prestigi de l'administració pot ser molt alt, encara que l'administració no respongui penalment.
Dintre de l'impacte penal, com puc graduar jo l'impacte? Aquí l'hem graduat doncs d'una a 5, no? Igual que la probabilitat d'una a 5. L'impacte també d'una a 5. Com ho puc graduar jo? Quin és l'impacte? Bé, doncs hi ha aquest impacte una mica immaterial, difícil de valorar, que és l'impacte mediàtic, i que a més depèn de si estem en una setmana que estan sortint molts escàndols i per tant tothom està més sensible i hi ha més impacte mediàtic o menys impacte mediàtic i reputacional. Però després, si em refereixo a l'impacte penal, bé, aquí podem tenir en compte la gravetat de la pena prevista per cada un dels delictes. I aquí el rang de penes van doncs, des de la mera inhabilitació, en el cas de la prevaricació, fins a la pena de presó, en el cas de la malversació, i cada vegada són delictes que poden venir de manera contínua, complexa, i per tant la pena pot quedar acumulada. Aquí l'impacte es pot medir d'aquesta manera, tenint en compte la pena, i també es pot tenir en compte la possibilitat de que recaigui o no sanció penal sobre la pròpia persona jurídica. Doncs hi ha persones jurídiques, article 31 quinquis, que tenen, apartat segon, que tenen responsabilitat penal, les societats mercantils públiques. Llavors, puc tenir en compte tot això amb la graduació de l'impacte. Ara bé, que una administració pública no pugui tenir responsabilitat penal no vol dir que no pugui aparèixer com a responsable civil que no pugui tenir responsabilitat civil derivada de delictes. I després, aquest impacte, de nou, també estem davant d'un criteri que no és un criteri fixe i absolut. És a dir, no tenim unes penes fixes i úniques per cada delicte, sinó que tenim un ventall de penes. De vegades el jutge pot escollir entre un tipus de pena i un altre, entre inhabilitació i presó. Dintre de cada una d'aquestes penes pot decidir si imposar més o menys pena. D'una bona inhabilitació d'un a quatre anys, si imposo un o imposo quatre anys. I tot això dependrà de circumstàncies molt concretes que s'hagin donat en el cas. Pot dependre de la quantitat de diners malversats, pot dependre de moltes circumstàncies objectives i subjectives i, per tant, de nou, no podem tenir un mapa de riscos que ens digui quin és l'impacte per una malversació, perquè haurem de distingir en funció de les diverses circumstàncies que poden concórrer amb la malversació. I no només això, sinó que l'impacte el pot arribar a modular i a graduar el propi condemnat o el propi responsable del delicte, amb la mesura amb la que faci recorri a les fórmules premials. Jo aconsegueixo una reducció de la pena, podem parlar del cas, no? Doncs els supòsits de conformitat. Jo aconsegueixo una conformitat perquè doncs, reparo el dany, per exemple, o confesso el delicte. I hi ha unes fórmules premials que estan previstes entre les circumstàncies atenuants genèriques de l'article 21 i altres específiques per cada delicte. En el cas de l'autodenúncia, en el cas del suborn de particular, que actua a instàncies del funcionari públic, pot quedar exempt de pena, o en el cas de la malversació, que se li pot reduir la pena si repara. Per tant, també aquesta columna, la columna de l'impacte, és una columna que no ens pot donar resultats fixos. Pot variar en funció de les circumstàncies i algunes es pot provocar fins i tot al propi interessat. Bé, si de tots aquests aspectes, de totes aquestes variables, doncs obtenim el producte, no? Diem, per cada un d'aquests delictes, a veure, probabilitat, impacte. Tenint en compte que tot això pot variar molt, la probabilitat, sobretot si distingim entre la del fet, la del delicte i la de condemna, i l'impacte, si distingim en funció de la persona física, la jurídica, les circumstàncies i les possibilitats de cada un de modular-les, llavors ens trobaríem amb un mapa de riscos que mai podrà ser tan fix com aquest. Jo he posat, això és un exemple absolutament hipotètic, inventat i que no parteix de cap estudi de la realitat, perquè per això s'hauria de fer, no?, un estudi de cada ent, de cada departament, etcètera, etcètera, cosa que jo no he fet. Però ens podríem trobar amb què? Possibilitats de tràfic d'influències. Home, n'hi ha moltíssima, perquè forma part pràcticament de la cultura, doncs, de que més aviat o infringeixes la llei o infringeixes les normes del grup al que pertanys. Per tant, possibilitats de ser sensible al que et digui el teu grup de pertenença de la naturalesa, que sigui familiar, política, social, de militància, qualsevol tipus i tal, possibilitats de que hi hagi una... que un actuï per influències, n'hi ha moltes. Ara bé, aquest, el risc, no?, del tràfic d'influències que ens situa en una alta probabilitat
i la pena, que pot arribar a ser una pena de presó, i pot haver pena per la persona física i la persona jurídica, perquè és un dels delictes que està inclòs a la llista d'aquells que tenen responsabilitat per la persona jurídica, podria baixar dràsticament si comencem a tenir en compte doncs, les característiques concretes del delicte, com pot ser, per exemple, la necessitat doncs, d'una resolució. No hi ha delicte de tràfic d'influències si aquestes no van dirigides a l'obtenció d'una resolució. Per tant, si jo influeixo algú perquè no realitzi una inspecció obligatòria, aquí hi ha una influència en l'actuació pública o passivitat pública, però no hi ha delicte de tràfic d'influències. Per tant, podríem anar, això es podria anar movent, aquest punt del tràfic d'influències, que posa l'alta probabilitat de tràfic d'influències, sí, però de delicte de tràfic d'influències és menys. I aquí és on podem anar separant el risc de conflictes d'interès, per exemple, que ens interessa per al programa d'integritat, del risc penal. El mapa de riscos d'integritat, d'infracció dels principis ètics i el mapa de riscos penals pot variar en funció doncs, de tots aquests requisits als que ens hem anat referint. Conclusió de tot això, i amb això acabo. No? Que bé, crec que partint de que és impossible un codi únic que fos el codi per l'administració local, el codi de compliment per l'administració local. És impossible. Ens hem de distingir, no? Com a mínim intel·lectualment, per sectors i després ja que cada ent esculli d'aquests sectors els que més li afecten. Amb la qual cosa, crec que, encara que sigui impossible un codi únic per tot el sector públic local, administració territorial o institucional, crec que sí que són possibles codis sectorials i crec que aquí la tasca que poden fer es pot fer des de l'associació, la fundació, la diputació, l'oficina antifrau i tal. L'oficina antifrau té un estudi, per exemple, de conflictes d'interès molt exhaustiu. Jo crec que és, i això es pot combinar amb els estudis concrets dels problemes d'integritat i de compliment en l'àmbit local, clar, jo crec que hi ha molta tasca a fer des de el que seria les administracions matrius o des de les associacions, no?, que poden captar els interessos i necessitats de les administracions locals. És impossible un codi únic, però crec que sí que són necessaris models. Models que després només funcionaran si fem aquest estudi, que jo no he fet, el dels riscos concrets. I, clar, per la prevenció del delicte. Bé, jo crec que són eficaços, no són eficaços. Jo crec que aquests plans d'integritat crec que fins i tot són més importants per la prevenció de la mala gestió, la involuntària. Perquè si jo realment estic gestionant malament per desconeixement, la formació ho pot evitar. Si un vol cometre un delicte que normalment serà dolós, bé, doncs si vol malversar, doncs sempre pot recórrer amb unes factures falses, clar. Amb la qual cosa, jo crec, amb els plans d'integritat, que no es limitin només als plans de compliment normatiu específicament dirigits a l'evitació de delictes. Perquè en la mesura en la que la pràctica totalitat d'aquests delictes són delictes dolosos, la voluntat sempre troba la manera de cometre, no? D'arribar al seu objectiu. Ara, aquí també alguna cosa té a fer la formació, perquè el dret penal, l'esperança del dret penal és intentar evitar la comissió dels delictes a través de l'amenaça de la pena. I, per tant, una sensibilització en relació a quines són les conseqüències jurídico-penals, tant per la persona física com per la persona jurídica, bé, pot no eliminar del tot el pensament penal, però quan sorgeixi aquest pensament penal pot fer sorgir, no?, el que s'haurà introduït a la formació, que podria arribar a servir com a contramotivació. Com a contramotivació. Ara bé, aquí funcionarà més la informació i la formació que la obligació d'adopció de protocols que sempre es poden saltar quan hi ha una voluntat delictiva que decideix arribar al final neutralitzant totes les contramotivacions de l'amenaça penal. Per mi, bueno, hi ha moltíssimes més coses, però no vull robar més el temps al resta de membres de la taula i res més per part meva. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Míriam Cugat, per aquesta síntesi que ens has fet, els delictes, la probabilitat i també
l'impacte dels delictes i aquesta també darrera part de que el que vol delinquir delinquirà, però si hi ha un pla d'integritat al final també li estem posant més barreres, no? I per tant també és interessant per aquesta banda. I també gràcies per l'argumentari gratuït que els has donat a tots els que tindran la primera onada de denúncies. Sempre la segona part que has dit, que els hi quedi clar a tothom també, que és que després això ha de baixar. Perquè el primer impacte de denúncia segur que hi serà, però si no baixa, malament. Bé, doncs moltes gràcies i passem a la tercera de les nostres convidades. En aquest cas és l'Aida Palacios. L'Aida Palacios és doctora en Filosofia Contemporània i Estudis Clàssics de la Universitat de Barcelona i investigadora postdoctoral Margarita Sales de la Universitat de Barcelona i de la Complutense. I específicament l'hem també convidat perquè fixeu-vos que hi ha una visió diferent. Aquí hi ha una visió ja, doncs, això que dèiem, més des de la filosofia, més de l'antropologia, l'estudi més de l'ètica, i que ella en aquests casos doncs, també ha fet investigació i de fet doncs, també fa formacions i segur que ens podràs també enriquir aquest debat. Gràcies per venir. També, gràcies, gràcies per convidar-me. Bueno, gràcies també per les... Bueno, ha sigut un plaer escoltar-vos. Tinc moltes gràcies d'escoltar-te tu també. Clar, jo faig una passa enrere respecte a tot el que s'ha estat plantejant, no? Perquè l'ètica té a veure amb aquesta cosa de preguntar-nos per què fem les coses, no? La Adela Cortina té una definició com... A mi em sembla que és molt clara, diu que la moral, no? Tothom tenim unes idees morals, no? Què considerem que està bé i què considerem que està malament. Llavors, la Adela Cortina diu que la moral es pregunta què he de fer, no? Llavors, davant d'aquest què he de fer, doncs faig una acció o no la faig, no? Perquè molts cops no fer coses també és fer coses, o fer un informe, no? A vegades es fan coses en paraules també, vull dir que escrivint informes o no escrivint-los, no? Per tant, l'acció és aquesta, la moral és aquesta pregunta pel què he de fer i l'ètica es pregunta per què ho he de fer i la resposta és un argument, no? I tot sovint passa que l'administració pública, no? Per la inèrcia, diguem, i per la lògica en veritat pròpia i característica d'un òrgan que pretén ser burocràtic per salvaguardar, no? També moltes coses d'igualtat, d'accés i de més, acaba caient en una falta d'argumentari que acaba sent una excusa en la legalitat, no? Fem això perquè és el que diu la llei. Que és el que ha passat molts cops amb els plans antifrau que s'han desenvolupat arrel dels Next Generation i de més, que ens trobem amb molts ens locals que el que han fet és complir la llei, no? Fer el check. Llavors ja tenim això cobert, ja estem tranquils, ja no passa res. Però com has assenyalat tu ara al final, una cosa és el mapa de riscos penal i una altra cosa és el mapa de riscos ètic. I llavors, jo volia plantejar que si estem parlant d'integritat, o sigui, s'està parlant en aquestes jornades i si en general, si hi ha una demanda i una exigència de la ciutadania d'un dret al bon govern i un dret a una administració pública transparent, és perquè hi ha una percepció d'una falta de tot això. És a dir, i en aquest sentit jo sí que crec que hi ha un canvi de paradigma, que és que la ciutadania desconfia de forma molt més generalitzada i exigeix alhora uns canvis en l'administració pública als quals l'administració pública hauria de respondre. I aquest element de confiança per mi és el motiu pel qual parlem de polítiques d'integritat. Llavors, si ens preguntem si l'ètica és la pregunta pels perquès, per mi per què estem parlant d'integritat és perquè la ciutadania no confia en les institucions. Per tant, tot el que fem en termes de polítiques d'integritat s'ha de relacionar clarament amb intentar recuperar la confiança de la ciutadania si això ha de tenir, diguem, ha d'arribar a algun bon port, no? Per tant, benvinguts siguin, evidentment, amb les limitacions que són tots aquests plans d'integritat que busquen complir amb els requeriments de la Unió Europea, amb els fons Next Generation o totes aquestes coses, si serveix, només, sí i només sí, diguem-ne, si serveixen per impulsar un canvi de cultura organitzativa, que al final és del que estem parlant, em sembla. Què és integritat? Perquè, clar, hem parlat molt d'integritat, llavors, permeteu-me que... Com parlem una mica... Integritat és una virtut. Si la integritat és una virtut, és a dir, una virtut és
una cosa que nosaltres ens ha... un terme mig, no? Diguem, la prudència aristotèlica, no? Un terme mig entre dos extrems. Clar, jo quan parlo de què és la integritat i ho pregunto, i llavors dic si és una virtut, hi ha un excés i hi ha una falta, no? I tothom la falta la veu molt fàcil, no? La falta, doncs, la corrupció, la hipocresia, no? Perquè aquesta cosa de la integritat és la coherència entre el que jo dic que faig i el que jo faig, no? El que jo dic que sóc i el que jo sóc, no? Clar, la falta és molt fàcil. I el que és molt més difícil de veure és quin és l'accés de la integritat. Clar, jo quan dic això, com que la gent entén integritat des d'una perspectiva molt més jurídica i de més, acaba, no hi ha un accés de compliment de la llei, que potser també. Però la qüestió és, hi ha un accés d'integritat quan caiem en l'integrisme, quan caiem en obviar els contextos concrets en els quals es dona aquesta integritat. És a dir, quan considerem per igual un ens local, no?, petit, que una gran ciutat. Quan considerem igual un conflicte d'interès, o sigui, quan, per exemple, no?, hi ha un exemple que a mi em sembla que és molt clar i és el tema dels regals, el tema dels obsequis, no? Quan considerem que és igual convidar a un policia local als cafès que regalar-li a una treballadora de l'oficina d'atenció a la ciutadania un esqueje de, no?, un esqueix d'un gerani perquè ens ha ajudat en no sé quina cosa. És evident que són obsequis, els dos, però el per què que hi ha darrere, el motiu que hi ha darrere és molt diferent. Llavors, jo crec que aquesta cosa d'intentar distingir el per què de les coses i intentar pensar en adequació als contextos és algo que si protocolaritzem tots els dispositius i tots els sistemes d'ètica pública, que hem acabat dient integritat, llavors ens oblidem que hi havia aquesta cosa prèvia de l'ètica pública, llavors acaba sent un protocol i acaba passant amb els DACIs el mateix que passa amb els consentiments informats de mèdics, no? Que en un inici eren una instància en la qual tu rebies la informació i tu decidies, no? Parlaves amb el metge o la metgessa i acordaves, diguem-ne, el tractament i ha acabat sent, doncs, un paper més que signem. I llavors ens hem perdut la instància d'una declaració de conflicte d'interessos. Hauria de ser una instància de reflexió quins són els conflictes d'interessos que jo puc tenir. Per tant, aquesta cosa de la confiança que és clau i que està deslligada de la qüestió penal, perquè, no, molts cops a mi em passa que molta gent nega que tingui conflictes d'interès perquè entén que un conflicte d'interès és algo penal, no? Quan un conflicte d'interès no és només penal i si recuperem aquesta idea de la confiança és qualsevol cosa que pugui fer la ciutadania sospitar que allò no acaba d'estar bé, no? I aquest no acaba d'estar bé pot ser que sigui relacionat amb un conflicte, no?, amb un contracte menor, per exemple, però, bueno, la gent pot sospitar, no? I com que el que nosaltres volem, en última instància, és recuperar la ciutadania, la confiança de la ciutadania, potser aquestes coses que fan sospitar, malgrat no siguin punibles, no?, ens haurien de fer pensar les coses. Per tant, aquesta idea de la confiança per mi és clau. Després, pensar per què fem les coses, perquè quin és el nostre sentit de fer les coses i en aquest sentit recuperar com aquestes idees de que les administracions haurien de vetllar per la dignitat, per la justícia, per la cura, no?, de la ciutadania, per tenir cura de... I després, més enllà d'aquesta idea de la lluita contra el frau, més enllà d'aquesta idea de la corrupció, perquè si el que nosaltres estem fent és impulsar polítiques d'integritat, que l'únic que fan és perseguir, en veritat estem donant la raó a tota la ciutadania que desconfia de les institucions, perquè estem dient, mira, aquesta gent, si no la ato corto, no?, si no la vigilo, són tots una panda de corruptes i aprofitaran la seva, no?, a la que em despisti, aprofitaran la seva ocasió. Llavors, a banda d'això, que és correcte, és necessari, crec que hi ha tota l'altra banda, que és la potència de l'ètica, diguem-ne, que és afavorir la reflexió ètica, la deliberació ètica en el si de les organitzacions, en forma no només de comitès d'ètica, sinó en forma d'instàncies deliberatives on els conflictes d'interès naturals, fruit de l'ésser humà en si mateix, puguin resoldre's, diguem-ne, de forma deliberada, col·legiada, no? Ponderant els criteris
que en veritat hauria de venir recollit. El codi ètic no hauria de ser res més que la plasmació de l'ètica d'aquella organització. És a dir, no hauria de ser més que una guia per l'acció, una carta de presentació per la ciutadania. Doncs aquests espais deliberatius que responen, no?, a aquests codis ètics, que per cert no hi ha un, no hi ha, hi ha el codi ètic, vull dir que no, sé que no és el que estaves parlant, però que sí que hi ha el codi ètic del Servei Públic de Catalunya, que és en general bastant desconegut i jo crec que sí que dona pautes i línies de reflexió ètica interessants. I després, i ja passo, soc més concreta, que em sembla que m'estic despistant una mica, el tema de quina és la cultura organitzativa i aprofundir en el nostre ethos organitzatiu de cada organització. És a dir, què és l'ethos organitzatiu? L'ethos organitzatiu és la cultura organitzativa. És com aquella organització, aquell ens local, ha decidit, no?, quins valors vol encarnar, quins valors vol que siguin els que la ciutadania el conegui per. No? I això està relacionat amb la confiança, perquè si jo li dic a la meva ciutadania, mira, jo sóc una institució, m'invento, pròxima, sostenible, que vetlla per la igualtat de... No? Perquè aquests són els tres valors màxims que jo vull encarnar, la meva ciutadania també sap que queda d'esperar de mi. No? Per tant, ha d'esperar que sigui pròxima, per tant, ha d'esperar que si jo truco a l'administració del meu ajuntament, el meu ajuntament m'agafaran el telèfon. Si jo no dic que sóc pròxima, doncs la meva ciutadania igual ja s'imagina que quan truqui doncs no hi serà. No? Llavors, aquesta relació entre els codis ètics com a plasmació de qui som i qui volem ser, per ajustar expectatives també, per fer la confiança aquesta més efectiva, i aquesta confiança que és cap a la ciutadania, i amb això ja vull acabar, també és una confiança cap a la gent que treballa a la institució, no? És un reconeixement cap a les persones que treballen. Per tant, hi ha també tota la dimensió del reconeixement de les bones pràctiques, de la creació d'espais deliberatius, però aquest reconeixement de bones pràctiques va més enllà de tot allò que és perseguible, que és punible, no?, que està relacionat amb l'erradicació de males pràctiques. I una mala pràctica perfectament pot ser fer una cosa així, per què? Perquè l'hem fet així tota la vida, no? Sense més argument que perquè l'hem fet així tota la vida o perquè és el que diu el document X que s'ha de fer sense haver valorat si realment allò saber o no saber amb el que nosaltres diem en el nostre codi ètic que en algun lloc tenim en el plantiafrau. No? De moment deixo aquí amb aquestes idees i així després tenim més temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aida, i és molt complementari les altres intervencions. Mm. Ara. Bé, deia, moltes gràcies, Aida, per aquesta intervenció que és complementària de les dues anteriors i, per tant, això que pretenia amb la jornada és tenir aquests punts de vista des de diferents àmbits i que aquesta reflexió al voltant de la confiança i, d'alguna manera, dels valors que... Aquesta reflexió que també deia abans, quan ens plantegem des d'un punt de vista de l'ens local, qualsevol sistema d'integritat, hauria d'aquesta reflexió prèvia, no? Mm-hmm. El codi ètic que transmetem, què volem ser, com volem ser-ho, i després, en tot cas, ve tota la resta. I potser aquesta reflexió no es fa prou. En tot cas, inclús pels que guanyeu les eleccions, els que sou alcaldes i alcaldesses, el tema de la confiança és tan fràgil i es pot perdre tan fàcilment que penses que sí que la tens, però que inclús en majories superabsolutes pot durar 2 segons. I, per tant, molt interessant la reflexió també. Bé, ara, finalment, la Laura Martínez, ella és l'alcaldessa de Vilassar de Mar, de fet, és la primera alcaldessa de Vilassar de Mar, i forma part també de l'executiu de l'Associació Catalana de Municipis. No desconeix la matèria perquè és advocada, mediadora, ha format part també del Govern de la Generalitat en diferents responsabilitats, l'Institut Català de la Dona, però també en el Departament de Justícia. I, per tant, bàsicament, sobretot li hem demanat que fos aquí perquè amb ella, malgrat ja havia estat de regidora en un altre període i també el Consell Comarcal i la Diputació, ara ho vius, ho pateixes i, a més, en primera línia tens el front office i, per tant, tot això que estem parlant, d'alguna manera et toca a tu. Moltes gràcies per ser aquí també, que evidentment també és casa teva i quan vulguis. Doncs moltes gràcies en primer lloc per haver-me convidat a venir i també per poder aportar aquesta visió des d'una altra perspectiva, no? Que és aquesta perspectiva més política, no? Que tots heu sigut superoptimistes en tot, no? A mi m'ha encantat deixeu-me ser una mica irònica, però el món del happy flower, de no, si no és estupendo, si no hi ha res nou, tot continua igual, ja, però és que per complir el que teníem fins ara ja teníem molts problemes.
Llavors, el meu posicionament al final és una mica del qui paga la festa. No? Perquè tot això, cada vegada que va sortint normativa i que va sortint coses sobre temes de transparència, o sigui, de fet, ja la llei de transparència d'accés a la informació pública i de bon govern ja ens comportava molts problemes a l'administració local. És a dir, tot és una llei pensada, jo crec que per altres administracions, amb altres infraestructures, amb més mans per poder-ho dur a terme, però quan s'ha d'implementar a l'administració local, doncs tota la càrrega de feina importantíssima que suposa i de necessitat de recursos humans dedicats a això són impressionants. Vull dir, el fet d'haver de publicar tot, des de les agendes d'alcaldes i regidors, tota la contractació menor, totes les actes dels òrgans de govern, informatives, informes significatius o planejament urbanístic o convenis o temes d'interès econòmic, ho hagis de publicar absolutament tot. El tema de facilitar l'accés a la informació pública sense poder negar-se per abusiva que pugui semblar aquesta informació que t'estan demanant. I ara us poso exemples concrets que han passat al meu municipi. Doncs que algú demani còpia de tots els exàmens d'oposicions dels 10 anys anteriors amb correccions. I tu li has de donar. No només li has de donar, sinó que tu has d'agafar aquesta informació, tota aquesta documentació, l'has d'esporgar, l'has d'anonimitzar per complir amb la llei de protecció de dades i facilitar-li. O altres coses que ens han arribat a demanar. El nombre d'habitatges relacionat amb el nombre de vehicles matriculats desagregats per gènere. Això significa dedicar personal a haver de, repeteixo, esporgar, anonimitzar i facilitar, bueno, i fer la recerca de tota aquesta informació, que evidentment no la tenim a mà. No? Per tant, significa dedicar moltíssima gent i això, que qui ha legislat no ha tingut en compte a qui va dirigida totes aquestes obligacions, ni quins recursos humans té, ni quines eines té per fer-hi front. No? I si Vilassar de Mar, que és un municipi de 21.000 habitants, té problemes seriosos per donar resposta a tot això, doncs imagineu-vos a pobles molt més petits on això és directament impossible de complir. No? Per tant, a més, a vegades també demanem no només nosaltres tenir tots aquests codis de conducta de bon govern, a més, no? Per exemple, demanem que les empreses a qui contractem també tinguin tot això. No que segueixin principis ètics, sinó que tinguin tota aquesta documentació, tota aquesta reglamentació, tot aquest d'això. Això què acaba comportant? Que les empreses petites no puguin presentar-se a cap procés de licitació. Perquè no tenen les eines, perquè no tenen els mitjans, perquè no tenen els serveis jurídics, perquè no tenen res. Per tant, al final, nosaltres, que som l'administració més propera al ciutadà, que el que hem d'estar és procurant el benestar a la nostra ciutadania, també a les nostres empreses, el que fem és acabar traient processos de licitació que guanyaran grans empreses vingudes a altres llocs perquè són les úniques que tenen mitjans per complir tot el que els demanen. I això doncs, té un procés de perversió que ens sembla important. I després, doncs, tot l'excés de burocratització que et planteges també fins a on, què ens aporta o fins a on ens aporta. No? I poso un exemple. Els pàrquings, si no són gaire grans, no tenen vigilants. No tenen vigilants, tot i que saben que si jo vaig i li dic tinc problemes amb el tiquet, no se m'obre la porta, des de no sé on, m'obriran la barrera i em deixaran sortir. I possiblement jo els estic enganyant. Però clar, tenir un vigilant al pàrquing, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, els surt molt més car que no que algú els digui ei, obre'm la porta. No? Llavors, aquest excés de protecció que volem donar a tot arreu acaba costant una fortuna tan gran que igual és més car el farciment que el gall. No? I aquest punt també em semblava important. I després també volia posar el foc una mica en aquesta mena de presumpció de culpabilitat que tenim els càrrecs electes. No? Cada vegada que
donem més eines, que legislem, que fem temes de protecció o de codis de conducta, d'ètica, per... Ho fem per prevenir el frau, ho fem per prevenir no sé què, i el que estem donant una mica és el missatge de que els càrrecs electes de per si són corruptes. I això crec que és una cosa que també hauríem d'anar traient una mica, sobretot de l'administració local, que és aquesta administració més petita amb la que ni et fas ric ni res que s'hi assembli i que dediques moltíssimes hores de la teva vida, moltíssimes, perquè ets la primera línia d'atenció ciutadana i ja tens prou feina amb la gestió i amb la barreja de la teva vida personal i professional o de dedicació a l'administració, on no hi ha frontera. No hi ha frontera perquè cada vegada que tu poses el peu al carrer ets alcalde. Per tant, des de que surts fins a que tornes a entrar a casa i tanques i tanques amb clau, tu ets una persona absolutament pública i la gent està doncs parant i fent demandes i no tens ni dissabte ni diumenge ni res de res, doncs a sobre has de tenir, com sempre, aquesta pàtina al damunt de que el que per tothom és presumpció d'innocència, per tu és presumpció de corrupció. No? I que qualsevol cosa que facis o diguis hi ha com una intencionalitat al darrere del que sigui. No? I exemples tontos. O sigui, jo m'he fet... He anat a una botiga, he comprat roba perquè d'això, i la comerciant m'ha dit, et puc fer una foto que estàs comprant aquí? Sí, cap problema. Ah, oh, amigo, quan es publica la foto. Segur que és amiga seva, que no coneixia de res, però és igual. Però per mi és comerç local, jo tinc cap problema que faci una foto i em passi, però va, només faltaria. Si al final una de les meves funcions també és procurar pel meu comerç. Llavors aquesta... O el fet de publicar tota la declaració de béns, d'interessos, no sé què. Hi ha informació allà dins que per què se m'ha de tractar a mi o qualsevol electe diferent de la resta de la ciutadania? O sigui, si jo abans de ser electe tinc X coses, per què he de publicar jo si les he heredat o les he comprat? És el que tinc abans de ser electe. No, en què beneficia? O sigui, quina informació aporta? Per què? I en què pot prevenir tot això? I acabem publicant absolutament tota la nostra vida. Per què algú, un regidor en procés de divorci, ha de tenir tota la seva informació econòmica absolutament tota penjada de manera que l'altra persona ho pugui veure? I cada vegada que canvia la seva situació, la penja, la publica. Qualsevol altra parella, si hi ha un canvi en una situació econòmica d'un dels dos, es regeixen pel seu conveni de divorci i ningú... No, serà molt difícil, si no tens altres inputs, que vagi a saber si ha millorat la teva situació, si no, si què. No. Tu tens obligació de tenir-ho absolutament tot publicat. No? Sí, el control, evidentment, que hem de tenir control, que estem super a favor, de que ens hem de regir per codis ètics, que hem de ser transparents, però sense que el sistema sigui pervers. Perquè ha arribat un punt... Que això, que cada vegada que fem més coses de la corrupció, el missatge que estem llançant és aquests els hem de normativitzar i els hem de posar moltes pegues i molts impediments perquè de per si tenen una sospita al damunt. No? I jo no crec, de veritat, no crec que un regidor de comerç tingui més possibilitats de corrupció que un arquitecte municipal. Sí, de clar. Però... sobre l'arquitecte, no hi ha totes aquestes obligacions, tot aquest d'això, i en canvi sobre el regidor de comerç sí que hi és. No? Això es fa difícil també de gestionar i de justificar, perquè al final això, constantment el mateix missatge, mateix missatge, mateix missatge, només cap als càrrecs electes. I repeteixo que al món local els càrrecs electes doncs, sovint prou feina tenen, fins i tot per no incórrer en incompatibilitats i, a més, en pobles molt petits. És molt difícil. És molt difícil que tu no acabis beneficiant alguna cosa perquè, al final, és que està gestionant un poble. O per no dir que les terres són de qui són, els municipis petits. O sigui, quan un municipi petit decideix que ha de créixer per algun lloc, si és que, al final, aquelles terres... que requalifiqui del que sigui, són d'algun familiar seu o d'algun company regidor o de no sé què, perquè no hi ha més població, perquè la població de tota la vida és aquella.
No? I arribem a tots aquests d'això. Llavors, bueno, fer una mica doncs, aquesta reclamació, no? De que ens ajudeu a treure aquesta pàtina també, no? Tots plegats i la legislació, i sobretot el com afrontem tot això amb quins recursos materials, perquè cada vegada que burocratitzem més l'administració hem de posar més personal als serveis generals i al final l'hem de treure de cultura, d'educació, del que sigui aquest personal, perquè o de policia al carrer, no és igual, però d'algun lloc ha de sortir, perquè el que no podem fer les administracions és estar creixent constantment i acabar, doncs, al final, d'on ho traiem? Pujant els impostos a la ciutadania, no? Doncs ens agradaria que la ciutadania no acabi pagant també tot això. I... Molt bé, això d'alcaldessa has posat sobre la taula pels temes, com perquè tinguem com a mínim una ronda de tres. Sí. És interessant precisament doncs, contrastar i això. Bé, dic moltes gràcies, alcaldessa, per totes les reflexions que has fet, de l'estigmatització una miqueta de l'electe local, dels electes en general, però el local més, perquè està més a prop de la població i pren decisions més de proximitat i de contacte amb la gent, no? De fet, la intervenció dona per això, per fer una ronda entre tots i que podem valorar no només la intervenció de la Laura Martínez, sinó també les que heu anat dient entre tots vosaltres. Aquesta part darrere, de fet, enllaça amb el que volem fer amb l'Estatut de l'Electe Local. De fet, els electes locals, i parlo com a ex-electe local també, som l'únic sindicat que portem 40 anys i no ens hem defensat gairebé mai, no? Sempre hem tingut aquesta sensació de que, com que ha de ser i és un lloc pel que has de passar i que no ha de ser permanent, d'alguna manera la lluita pels propis drets ha quedat com una mena de segon nivell que l'hem de treballar. Precisament l'Estatut de l'Electe Local el que vol ser és això, posar en valor aquesta responsabilitat que tenim envers la comunitat i també afrontar de cara alguns dels temes. No? Cada vegada que hem fet una llei d'aquest tipus és veritat que el que es posa més al focus sempre és l'electe local dintre dels electes en general. No? Però precisament per això, amb el tema dels plans d'integritat, crec que hem de ser modèlics no en el sentit d'un major compliment, sinó en el sentit de liderar aquesta cultura ètica que es parlava abans. No? I per tant, ja no des del compliment normatiu, sinó des dels valors que volem i que de fet exercim des del món local cada dia, no? I que són valors aquests de sensibilitat amb la població, amb les entitats que tenim als nostres municipis. Bé, en tot cas, Roger, torna a tocar. Molt bé. Sí, perfecte. Bueno, felicitar els anteriors ponents, òbviament també amb el Lluís per també l'excel·lent presentació. Començo per la Míriam, brillant, excel·lent, més la diferenciació entre, òbviament, que és un pla d'integritat i realment on hi ha els riscos penals i on hi ha els riscos d'integritat. Estem parlant de conceptes que poden coincidir, però realment en aquest cas no han de ser, òbviament, anàlegs, perquè realment una cosa és l'última rata i la resposta penal i una altra cop és la integritat, que ho ha explicat molt bé. Absolutament d'acord. Amb l'Aida, absolutament d'acord. Només un matís, és a dir, que no ha canviat res respecte als drets de la ciutadania. Els drets de la ciutadania han de ser intactes, és cert que hi ha dinàmics i han evolucionat per sort, però realment el que el fi principal d'una administració pública són els seus veïns i veïnes i els drets de la ciutadania. I la meva reflexió anava per aquest sentit, és a dir, s'ha de matitzar, evidentment, parlant de nous drets, també la interseccionalitat, que a vegades no se'n parla, etcètera, i podem parlar d'altres elements, però totalment d'acord que i realment la definició de la confiança és cabdal. Respecte a l'alcaldessa, aquí tinc més a dir, disculpi'm, l'alcaldessa, primer de tot, l'alcaldessa va d'entrar al meu reconeixement, és a dir, el meu reconeixement, realment ser alcalde, alcaldessa, regidor, regidora, és realment difícil, i per tant, en aquest cas, d'entrada, més enllà, ara matitzaré possibles solucions, també amb la visió positiva, no? Fet, sí, sí. La meva iaia es deia Alegria i sóc el net de l'Alegria, per tant, per nassos, nom republicà i per nassos tenia de ser doncs, de l'Alegria. Per tant, intentaré donar solucions, aviam què en pensem. Però un parell de matís i per endavant les meves reflexions. Vàries coses s'han dit. El tema del dret d'accés a la informació pública del ciutadà que vol veure uns exàmens dels últims 10 anys.
Jo m'hi tetjaria. Jo crec que potser la llei de transparència sí que tenia, ja he posat dues velocitats respecte al portal de transparència o publicitat activa, estic totalment d'acord, però no així el dret d'accés a la informació pública. M'explico. Un ciutadà del meu poble de Navarra té el mateix dret que un ciutadà de Barcelona a accedir a la informació pública del seu ajuntament. Entenc que té el mateix dret i no va en funció dels mitjans, sinó que realment està en funció dels drets. De fet, ara l'Estat espanyol ha ratificat l'instrument del conveni de Tromsø sobre drets d'accés a la informació pública, que el conceptualitza com un dret fonamental. Per tant, en aquest sentit, molt al tant, o sigui, estem parlant en aquest sentit de drets, entenc el reclam, per això intentaré ara intentar donar solucions, a dir, si realment ens hi podem acollir, el reclam de que realment significa tensionar més l'organització administrativa, estic d'acord, però darrere també estem parlant de dret d'accés. El que ha dit molt bé l'Aida també, és a dir, el focus amb la fiscalització del control de l'acció de govern ja no està o no resideix amb el ple o l'oposició, sinó resideix amb el ciutadà per l'accés electrònic. Jo comparteixo que és un dret i que hi hem de tenir dret. El que dic és que algú m'aporti els recursos per poder tenir més personal. Això podem parlar també del finançament local i del dèficit. Però a casa, però ja no penso en el tema del finançament local, que realment sí, és una cosa dels dèficits històrics i totalment d'acord l'alcaldessa amb això. L'únic que a vegades tampoc ens ha de ser excusa per no, en aquest cas, evitar el compliment, sobretot de drets, i més ara que és un dret fonamental. Per això entenc que pot ser un dret abusiu, però realment és un mecanisme també dels interessos egoistes, el dret d'accés a la informació pública, i nosaltres com a administració hem de suplir. Però sí, totalment d'acord que realment aquí darrere hi ha un debat més profund, que és el tema del dèficit. Però com a casa dels pobres, jo sempre he sigut a casa de pobres, cases de pobres sempre han de fer idees imaginatives. L'administració local sempre hem sigut la casa dels pobres. Per tant, en aquest cas, quines possibles solucions em plantejaria allò que deia l'alcalde. Una de les coses importants per mi l'automatització de processos. Si la 39-2015 estableix molt clarament l'automatització de processos, evitar tasca administrativa mentre desegui l'automatització de processos, una bona gestió documental, és a dir, per mi és nuclear, moltes vegades ens pensem, sobretot després de l'entrada en vigor de la 39-2015, que realment, oi que realment ningú dubtava quan realment hi havia algú immobiliari de posar arquitectes, enginyers, etc. Ningú dubti que també hi hagi arxivers o gestors documentals. El gestor documental és com a gestionar la dada. La dada és important, per tant, la dada potser no hem de pensar en l'organització si posem gent de cultura, sinó possiblement que ens ajudi un bon arxiver amb una bona gestió documental. També el suport supramunicipal, tasca que fa Engine.fm, però també insistir diputacions realment que compleixen les seves obligacions. Moltes vegades el tema electrònic a partir d'uns determinats municipis és obligació de llei de bases de règim local bàsica de les diputacions, per exemple, entre altres coses. No? Més enllà, òbviament, del bonisme de l'associació i del voluntarisme de l'Associació Catalana de Municipis, que en aquest sentit, per exemple, en matèria de contractació, sí, els hi ha d'agradar intensament. No? Però, més enllà del reconeixement que he de fer als alcaldes i regidors, i sense obviar que és una professió malauradament cada cop més de risc, he intentat ja treure ferro, dic, esteu tranquils, perquè realment estem parlant sempre del mateix concepte. Crec que el binomi secretari alcalde alcaldessa és cabdal, nuclear, estratègic, és un matrimoni que realment ha de funcionar per molts anys i que, per tant, realment som instruments que hem d'estar al servei no en funció de control riu avall, sinó proactiu riu amunt. I, per tant, el que hem d'afavorir és, òbviament, d'establir no la fase final del secretari, sinó la fase inicial de que hem realment abordat estratègies com el dret d'accés, gestió documental, etc. Bàsicament, em sembla que no em deixo res. Sí, el tema dels arquitectes, perquè realment s'exigeix un càrrec públic. Bueno, el primer càrrec públic l'elegeix la ciutadania i, per tant, està subjecte a la seva fiscalització i, sobretot, després dels 4 anys, veurem si la fiscalització és correcta o no correcta a través del vot. Però el que deia jo al principi de la meva intervenció, l'arquitecte, enginyer, la clau és un bon procés selectiu. Però un procés selectiu significa uns temaris que no primin la memorística, sinó uns temaris que primin dins del temari mateix. Perquè no veig temaris, parlen molt de la Constitució, parlen molt de tots els temes bàsics, i perquè no hi ha temaris sobre integritat, temaris sobre moralitat, temaris sobre filosofia, temaris, etc. Més enllà de que realment el funcionari, el que deia també dels secretaris, sempre ha de ser, jo vaig tenir l'oposició, no, per mi no era l'objectiu, és que té una posició complexa i el meu objectiu aquí no, tot just comença. No? I per tant, en aquest cas, la clau és que també
control, vull dir control, vull dir formació, formació i continuïtat. Perdona, ja. Vinga, Míriam, sisplau. Sí. No, jo enllaço amb l'última conclusió, no? La importància de la formació per mi, que és més important de vegades que qualsevol protocol. I la veritat que m'he quedat també doncs, molt afectada per la visió del polític. Clar, el que ha de viure en car pròpia, no les conseqüències de tots aquests protocols. Realment jo crec que clar, és que la premissa, hem de recuperar la confiança dels ciutadans, es pot erigir fins i tot com un dret, no? Un dret fonamental, el dret a la informació, però la premissa no pot ser a l'administració estan els dolents i a l'altra banda són els bons. Perquè tots coneixem, per exemple, en nom no, dels interessos públics, quin ús i abús s'ha fet de vegades a l'acció popular. Per tant, no tot el que vingui de la ciutadania, no? L'exercici de l'acció popular perquè la població està interessada en que es persegueixi aquest delicte de caràcter públic, no sempre ha de ser bo. Per tant, clar, jo crec que la frontera no pot ser de bons i dolents. I segurament s'haurà de trobar un terme mig doncs, a l'obligació no? doncs, de proporcionar informació per la via no? dels drets a la informació activa, passiva, tal. Crec que s'ha de trobar un terme mig. Un terme mig i haurem de veure com limitem els drets d'uns i els altres, perquè la ciutadania igual no té dret a la informació, però potser no a arribar a conèixer les dades personals. I segons quina informació patrimonial s'ofereix, doncs està prenyada de dades personals aquella informació patrimonial. Per tant, jo crec que ens hem d'una mica de treure el complex de que si posem límits és que limitem injustificadament el dret a l'accés a la informació i d'una manera molt honesta hem de veure que tot pot tenir límits i també plantejar-nos-ho aquí. És a dir, de vegades no, la transparència pot tenir, com tot, el que dèiem abans, no, cicles concedint drets, però igual veiem que concedir el dret a la informació pot afectar un dret a la intimitat, per una altra banda. I per tant, jo crec que sense complexes es pot reflexionar sobre la necessitat delimitar el dret a la informació quan sigui abusiu, injustificat, quan pugui afectar el dret a la intimitat del titular de les dades. Per tant, només això, jo em quedo reflexionant sobre això, m'he quedat molt, i en tot cas, enhorabona a tots els que decidiu dedicar-vos a la funció pública i des dels càrrecs electes, perquè realment té un preu que no sempre es coneix. I moltes gràcies per donar-lo a conèixer. Amb aquest detall. Però és veritat que aquest tema d'aquesta protecció de dades que està per tothom, els electes no hi és. No hi és. I més en casos de municipis petits. O sigui, no hi és. En el moment en què tu publiques si tens un habitatge al 50%, estàs donant informació de quina és la teva situació personal. Això d'entrada. O vull dir, hi ha coses que crec, francament, que són absolutament innecessàries i que no entenc per què no hem d'estar protegits igual que la resta de població, no? I per no dir que al principi de les publicacions es publicava l'adreça de l'habitatge. La primera vegada ni se'n va publicar l'adreça de l'habitatge. Jo veig un moment... No, va ser una vegada i prou, Es va rectificar immediatament. Però, clar... Jo, si em deixava afegir una nota de context del moderador, la llei del 2013 i del 2014 ve d'episodis continuats de corrupció de política. Llavors, el debat aquest era un debat que era difícil de fer en aquell context. I, en tot cas, era un debat molt a la defensiva del legislador, que també és polític, respecte a una ciutadania que no és que no tingués confiança, és que ja directament doncs, va estigmatitzar tota la classe política. Per tant, en aquell moment, segurament, en el context aquell, es requeria un nivell de transparència que en aquest moment doncs, segurament doncs, faríem un altre tipus de reflexió. En tot cas, no hi vull treure el torn a l'Aida. Bueno, moltes gràcies. Jo anava a dir, anava una mica per allà. No? Al final, el que deia al principi, no? Sí, bueno, que quan s'exigeix un dret és perquè realment es percep una falta i realment els casos de, diguem, de frau i de corrupció en aquest país en certs anys van ser alarmants i, per tant, es van prendre unes decisions en les quals, com que no hi ha una reflexió ètica en general a la vida, no es va ponderar tampoc aquesta cosa de què és de transparència, què és de pornografia, quasi, no? Com on està aquesta cosa
de la confiança, la transparència, que és de confidència també, i aquest equilibri que és complicat i que, en veritat, per tenir aquest debat en un, diguem, un debat fructífer hauria d'haver-hi certa confiança també per poder parlar i interlocutar, no? Perquè les raons que tu donaves són raons com molt òbvies, però si mirem l'altra banda també hi ha raons molt òbvies, llavors s'ha de veure la cosa. Jo només, com un apunt final, crec que hi ha com aquesta cosa cap als electes, perquè hem construït un imaginari en el qual la resta de gent que relaciona amb l'administració pública o que forma part de l'administració pública són construït com un imaginari en el qual són quasi com buròcrates que no tenen cap mena de llibertat de decisió i, per tant, no tenen cap mena de responsabilitat. Llavors, com que els únics que teniu llibertat sembla ser que sou vosaltres, doncs al final sou els únics responsables. Cosa que no és veritat. No perquè... és veritat. No. Jo això és una cosa que intento repetir molts cops. No és veritat perquè tothom en el nostre dia a dia prenem decisions, per petites que siguin, i aquestes decisions poden ser més o menys, diguem-ne, adequades o menys, no? Per tant, però sí que hem construït aquest imaginari, per tant, sembla que tot el pes de la corrupció i de les males pràctiques, diguem, i també de les bones, caigui sobre vosaltres, vull dir que sí, en aquest sentit. I que de vegades nosaltres, o sigui, que aquesta capacitat de decidir és absolutament condicionada, o sigui, nosaltres no decidim res que no estigui avalat per un informe tècnic, per l'informe de jurídic del secretari, per l'informe econòmic del interventor. Al final, la capacitat de decisió de l'electe és la que és, a no ser que decideixi aixecar tots els reparaments del món i tirar pel dret. Però això no és el que viu habitualment per als electes. I si ho fan, ja hi ha qui té eines de control per veure que si això passa, doncs que vagi d'anar a un estament superior. Però al final... jo no hi entenc. Jo no sóc arquitecte. Jo m'he de fiar de l'informe que fa l'arquitecte conforme si es pot fer aquella cosa en aquella determinada finca. Però ho acabaré signant jo i assumint les responsabilitats, també. Però jo no d'alguna manera, els alcaldes i alcaldesses no podem saber de tot. Sabem del que sabem i ja està. Per tant, hem de tenir confiança cega en els nostres tècnics. I és que, a més, si no la tinguéssim, estaríem morts, però és que estaríem patint tot el dia. Estaríem patint constantment. Per tant, la confiança hi és, però vull dir, aquesta visualització de que totes les mirades estan a sobre nostra i no a sobre de qui realment està fent els informes proposta, perquè no ens equivoquem, no els fem nosaltres, no els acabem signant, sí, esclar, però perquè la resta de tècnics i tècniques municipals aboguen en aquell sentit. Molt bé, doncs Roger, Míriam, Maida i Laura, moltes gràcies. Crec que ha estat molt interessant els diferents punts de vista i com que ja ens acompanya la presidenta per fer la cloenda, també dir que aquesta última reflexió segur que ella l'agafa en el sentit de prioritzar l'estatut de l'electe local que com a presidenta del nostre sindicat ens ha de liderar. Moltes gràcies, un minut i fem la cloenda amb la presidenta, amb la Meritxell Lluidó. Sí. El que es vol dir, sí.
Bé, molt bon dia i moltes gràcies per la vostra participació a la jornada sobre integritat i bon govern local. De fet, els que heu estat aquí a la jornada, que ara estem cloent, doncs ja n'heu parlat, crec, sobradament, no, de la tasca de l'electe local. De fet, és aquesta tasca d'alcalde o d'alcaldessa, de regidora i de regidor, que no deixa de ser o és un privilegi i un honor pels que l'exercim, però alhora també comporta, doncs, unes responsabilitats personals molt elevades, no només per l'impacte que tenen les nostres decisions en el dia a dia de les nostres ciutats, sinó també pel rol de referents que assumim a les nostres comunitats. De fet, som alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors, perquè la gent ens ha fet confiança, la gent ha confiat en la nostra persona per liderar les ciutats i en aquest sentit, doncs, és doblement aquest exercici de responsabilitat, bueno, que jo crec que els que en som electes en tenim consciència, però de vegades no és una consciència on no hi ha aquest coneixement implícit a l'hora de sumar-te en un projecte polític per liderar un poble o una ciutat, no? I, de fet, és important que tinguem en compte aquests coneixements i per això des de l'ACM fem aquestes accions, aquestes jornades de formació, perquè hem de ser conscients que aquesta responsabilitat també comporta uns riscos personals que, de vegades, com deia, no són públicament coneguts, però que en ocasions, fins i tot, els electes locals no en som del tot conscients, no? I, per tant, doncs, és doblement important una jornada com la d'avui. De fet, des de l'ACM tenim molt clar que és imprescindible que en l'àmbit de públic local i des de la nostra entitat treballem proactivament per tal de sensibilitzar els electes i les electes en totes aquelles polítiques que tenen a veure amb la prevenció perquè puguin exercir totes les seves funcions, però exercir-les amb garanties. Temes com la proximitat amb la ciutadania, la relació amb els grups d'interès o amb la capacitat de prendre decisions en relació a la gestió de recursos públics, entre d'altres, són factors que poden generar riscos. De fet, són factors que generen riscos per a la integritat pública. Per aquest motiu, és important que les polítiques de bon govern complementin el que és el compliment de la llei i totes les accions preventives. La jornada amb la que avui heu participat és justament per parlar també d'aquest lideratge ètic i dels riscos als que s'han d'enfrontar els càrrecs electes. Cal tenir present que l'administració local, com aquella administració més propera a la ciutadania, exerceix un paper cabdal, un paper important, en la definició dels valors que articulen la nostra societat. Per això és important i cal assumir el lideratge de les polítiques de bon govern a l'administració pública per poder consolidar un model de gestió pública democràtic i un model de qualitat. Els valors i els principis que regeixen el servei públic s'han de traslladar com a normes de qualitat democràtica, però s'han de traslladar des del principi a les escoles, a les entitats i a tots aquells col·lectius socials que conformen els nostres pobles i les ciutats per formar també en aquest àmbit a la ciutadania. I en aquesta línia, en aquesta visió, l'ACM, com a entitat compromesa amb la transparència i el bon govern amb els ens locals de Catalunya, treballa amb l'objectiu de fomentar la creació d'unes administracions locals dotades amb marc d'integritat institucional i que generin també confiança en la ciutadania. Aquest compromís es vehicula també a través de la Fundació de Transparència i Bon Govern, que es va crear aquí a l'ACM amb la finalitat d'especialitzar aquesta tasca d'assessorament, de prestació de serveis i de formació a tot l'àmbit en el marc del bon govern i la transparència i que està, òbviament, a la vostra disposició. Per acabar, espero que aquesta jornada hagi pogut contribuir sincerament a la tasca de sensibilitzar els electes locals en aquelles polítiques de prevenció, en aquelles polítiques de bon govern local i que hagi estat molt profitosa per totes vosaltres. I voldria agrair a les persones, doncs, que heu fet possible aquesta jornada, doncs, l'èxit que estic segura que haurà estat. Per tant, gràcies als assistents, gràcies als ponents i gràcies a l'organització, a les persones que treballen aquí a l'ACM per haver organitzat i haver cregut en la importància d'aquesta formació d'avui.